durant aquests dies, aquests 23-24 dies de bastant busos que hem sofert entre tots. Es pot pensar que el dia 1 aquí a Sants no va haver cap incident remarcable, ni tampoc el dia de l'aturada, podem dir l'aturada general del dia 3, no va haver cap incident com en cap de les manifestacions. A mi m'agradaria que això s'acostés en acte, també felicitant-nos com ciutadans i amb un consell de barri. Jo crec que això s'ha de fer així. Justificar també la no presència de la regidora perquè per la situació que està el país i la ciutat té unes trobades a Casa Gran, a l'Ajuntament, i estan parlant de temes que atanyen no al districte, sinó a tota la ciutat. Per això, disculpar-la que no pugui estar aquí entre nosaltres. I també jo em curo amb salut. Jo sóc un conseller de RAS, per dir-ho d'alguna manera. No podré tenir totes les informacions que es demanaran perquè, evidentment, el responsable és la regidora, però també ens està acompanyant el gerent del districte, el Francesc Jiménez, que intentarà resoldre algunes de les qüestions. Com el país i la ciutat no es pot aturar,
per la situació que estem vivint, doncs recuperem ara ja d'alguna manera els temes quotidians que ja estaven en l'ordre del dia que hem plantejat, però també eren preguntes que es van plantejar ja en el darrer Consell de Barri. Intentaré fer un repàs, aquí posa situació del barri, he parlat una miqueta de la situació, però ara anem a concretar alguns dels temes que els veïns i veïnes sempre ens han demanat que són temes punyents pels ciutadans d'aquest barri de Sants. A l'ordre, més o menys, que he fet, és un ordre per... Disculpa, és que l'àvia una mica... Si hi ha algun problema, ho traduiré al castellà, però normalment tenim les explicacions que es fan en català. Si ja tens algun problema, intentaré no ver. Problema que no tinc. Doncs, si no tens alguna cosa o preguntes, jo t'ho respondré. En castellà. No. Bé, si voleu... Ja està. Ell li tradueix. No, jo no tinc cap problema, el que passa que la llengua de Catalunya és el català, parlem en català, i si vol li traduiré després en castellà. Bé, i amb el tema concret que plantegi, si vostè ho planteja en castellà, doncs amb deferència amb el seu tema en concret li faria en castellà. Dic que l'ordre que seguiré és un ordre no a l'atzar, intentant posar una miqueta d'ordre, valga la redundància, i començarem per les obres que s'estan fent. Començarem per les obres del carrer Càceres, obres que s'estan fent sense grans incidències, refereix aquí, sense grans incidències vol dir que no hi ha grans entrebancs, i toquem fusta perquè no hi hagin aquests entrebancs d'aquí a 15 dies. Això al carrer Càceres. Amb els terminis establerts, els trams que afecten el barri de Sants quedaran enllestits durant el mes de desembre. Ja saben que és el carrer Càceres, ve de continuació de les obres que s'estan fent també a Sant Frederic i Casteràs. I tenen tota una continuïtat i després s'acaben el que és el carrer Càceres, ja tocant el Mercat de Sants. Caldria recordar que tenim un temps de garantia una vegada que eren enllestits, és a dir, una de les preguntes que es va fer és que una vegada estiguin enllestits aquests carrers, si es veuen alguns desperfectes, el districte té unes garanties de que poden haver reposicions, canvis, si no ha quedat com l'obra estava programada. Faltava dir, no ho dic, quan s'acaben les obres del carrer Càceres, es calcula que als voltants del 15 de desembre estaran enllestides. És a dir, per quan hi hagi la campanya de Nadal de tot el mercat, ja estarà solucionat tot el tram aquest de Càceres. Respecte a la Rambla de Dalt, també dia un altre dels neguits, és que s'havia fet una pregunta què passava amb unes aigües que semblava un mal endèmic a la Rambla de Dalt Canalejas. Diu, una vegada es va identificar on sortia l'aigua de la Rambla, en el tram de Canalejas, s'ha fet una actuació canalitzant l'aigua adequadament amb una canonada que deriva l'aigua que es filtra als engornals dels costats. A més, s'han arreglat els desperfectes que en conseqüència serien afectat el paviment. A les jardineres encara hi haurà alguna fuita inevitable durant les pluges abundants o amb el rec, tot dins de la normalitat. S'està a sobre de si encara hi ha una petita fuita. El tercer punt d'obres també era el de l'urbanització del carrer Tinent Flumesta, que és una altra de les obres que s'iniciaran breument,
millor dit, s'iniciaran. S'inicia el procés de, ja està iniciat, el procés de canvis i remodelació del carrer, a fer-ho plataforma única, i convoco, si hi ha algú de l'entorn, del tinent Flumesta, el 30 d'octubre, el dilluns que ve, que és el 30 d'octubre, a les 18:30 hi ha una explicació concretament d'aquestes obres en el Mercat de Sants, a la sala d'actes del Mercat de Sants. Si algú està interessat, doncs ja podria, faig la publicitat d'això. El quart punt, que també es va plantejar en un altre Consell de Barri, era el referit a l'estació d'autobusos de Sants. En aquesta estació d'autobusos de Sants sabeu que hi ha una problemàtica que ve de lluny i hi ha hagut algunes discrepàncies amb el constructor sobre el pressupost per l'execució de les obres, però la previsió és que a finals de mes, del mes de novembre, aquest tema quedi tancat i totalment acordat per les dues parts. Cal afegir que ja han començat les obres de pavimentació. Per més aclariment sobre concretament el tema de l'estació d'autobusos, si després hi ha precs, perdó, precs, hi ha torno verd de paraules, el gerent, el Francesc, ja explicarà per què és el que té la informació de primera mà. El punt cinquè no és per ordre, El punt cinquè és també un altre punt polèmic, que és el referit al carrer Burgos. La primera fase de l'expropiació ja està en marxa. Aquest espai es troba al carrer Burgos, concretament amb la cruïlla amb Riera de Tena. Ja s'ha dut a terme la gestió amb les famílies afectades, amb reallotjaments o compensació econòmica corresponent. La resta d'habitatges s'inclouen en l'expropiació de la finca, sobre la qual ja existeix també un acord d'expropiació. Pel que fa a les activitats, existeix una fusteria, una activitat d'ascensors, que també estan en tràmit de valoració. Per més informació sobre el tema de carrer Burgos, també li traspassaré amb el gerent, que donarà la informació, la darrera informació. El punt 6 és, me l'he saltat, però havia d'anar lligat a prop de l'estació, i és el del carrer Viriat. Respecte al carrer Viriat, continuen les obres per la residència d'estudiants i està previst fer la repavimentació del carrer Viriat entre Comtes de Bell-lloc i Enric Vergés, en el tram corresponent a l'estació d'autobusos. El paviment actual és de llambordins i es substitueix per un paviment d'una llosa de formigó. Per executar l'obra s'ha traslladat l'estació d'autobusos buscant aparcament alternatiu en les zones properes. Unes places a Viriat entre Numància i Enric Vergés, unes places entre Enric Vergés i Guitart i unes places entre Guitart i Comtes de Bell-lloc. Qui vulgui després més informació, tenim un plànol. Tenim un plànol on es podrà veure detalladament aquestes informacions. L'altre punt també calent dins del districte és dins del barri, és la plaça Òscar. La informació que es passa és que aquest finals d'octubre, o sigui, aquesta setmana, acabarà la campanya que s'ha fet durant tot l'estiu i durant aquest temps s'ha fet una campanya sobre estudi de l'oci nocturn. Aquesta campanya, els que han treballat a la campanya fan una valoració positiva. Jo llegeixo el que està al text i el que s'ha passat. Després ho podem parlar-ho i es pot comentar aquí si es pot fer aquesta realment una valoració positiva o no. Parlem. Diu, durant les intervencions dels educadors, la rebuda per part dels establiments i dels usuaris
ha estat molt positiva. L'afluència de gent es manté i durant el temps que les terrasses estan disponibles, el soroll és alt. Però quan es recullen, sembla que disminueix bastant. Xapó, xapó. Jaume, és les informacions... Després en parlarem. Són els que no estan aquí. Jo ho dic per les persones que han intervingut en l'estudi que s'ha fet sobre l'ús nocturn durant aquests mesos. El 8. El tema 8 és un tema que va quedar pendent i es pot dir que és el de l'espai Priorat. Sabeu que és aquell espai que serà compartit com a jardí, com a zona d'esbarjo i també zona d'esbarjo de gossos. El projecte bàsic està fet i està en procés d'enllestir els aspectes tècnics sobre els fonaments i el sòl. Es preveu que la part tècnica estigui enllestida a finals d'any per començar la licitació de l'obra a gener. El gener començarà a licitar l'obra i en breu podrem ja gaudir d'aquest espai. El 9, referit també a gossos, hi ha una proposta de demandes i peticions que s'han fet a nivell de ciutat i també a nivell de districte. En el districte, en concret, s'han programat diferents espais a on fer una zona d'esbarjo més o menys controlada, però que no pot ser en zona verda. Aquest és un dels temes claus, que un dels punts és que no pot ser en zona verda, o sigui, que en jardins no es pot fer aquesta intervenció. És una proposta que es planteja com a projecte, com a prova pilot, amb un espai que des de la comissió de seguiment del Consell de Barri es va més o menys delimitar. Els espais que ens oferien, volem comentar-ho dins del Consell de la comissió de seguiment, que ens oferien dos espais i un el vam descartar. I el que aquí és, es proposa des del districte una zona que estaria a finals de la Rambla Badal gairebé tocant a les vies, a la zona de vies. És a la Llosa, però a la part de baix. Part amb la zona muntanya, no a la zona de mar. En aquest espai serà un espai limitat de passeig lliure i d'estada amb gossos amb un horari controlat de 8 a 10 del vespre. És un espai que ja s'ocupa i ara el que s'intentarà és senyalitzar i amb uns observadors i persones que hi ha una senyalització per controlar que es compleixin aquestes normatives. En aquest espai també s'intensificarà la neteja, és una prova pilot. Una vegada acabada aquesta, la prova pilot, es farà una avaluació de com ha anat i si això ha funcionat o no ha funcionat. Aquest seria el punt 9. Del punt 10 era ja una cosa més que ens queda molt lluny, que és la valoració de la festa major. Una valoració que en general ha estat positiva com a festa major, ha estat positiva no per els incidents que van obligar a ajornar, com tots sabeu, els atemptats del mes d'agost, que com ja han passat tantes coses sembla que sigui fa dos segles i en canvi fa un mes i mig o dos mesos, va ser el 17 d'agost. Doncs aquesta festa major, a l'edició actual d'aquest any, van participar 16 comissions de carrer amb una sèrie d'activitats. No hi ha hagut incidents remarcables i per el que s'informa dins de la valoració
que es va fer de la festa major entre els carrers, la Federació de Carrers i també el districte. Amb força èxit per part de l'afluència de gent com dels actes unitaris que es van programar. Com a data informativa que caldria retenir és que el districte, com a districte, dins de la Festa Major ha assumit una despesa al voltant dels 200.000 euros. D'aquests 200.000 euros, la partida més important, gairebé la quarta part, s'ha anat amb neteja. Neteja ordinària, extraordinària, papereres, brigades, etc. I també l'altra partida que també ha estat important en aquest pressupost que estava inclòs en la Festa Major ha estat, l'altra partida important, ha estat amb les cabines sanitàries, això els policlins, els lavabos o que s'han posat per la festa. Si neteja i festa han estat unes de les despeses més importants perquè en quant a actes des del districte també ha estat important com a la presència d'alguns concerts, dels actes unitaris, ha estat important, però sumat aquests activitats d'actes unitaris no superen la despesa amb neteja i amb els policlins. Això respecte a la Festa Major. També hi ha hagut, ja sabeu, aquest any un nou format de festa alternativa que per la valoració que es va fer en general en quant a la música, ja si després quan s'acabava la música passava altres coses, en quant a la música també es van complir els horaris establerts i no hi ha hagut incidents tampoc a assenyalar. Això respecte a la Festa Major. I quedaria dins d'aquests aquests comentaris sobre el barri de Sants, quedaria una part, no sé si està vostè, sí. Quedaria, i ara aprofito, que la consellera, ja sabeu que avui no està la regidora, doncs tenim la consellera que porta en el districte, és la responsable de la mobilitat, doncs l'he deixat pel final dos punts a considerar sobre mobilitat, concretament en el barri de Sants, i és el tema dels nous carrers bici i després també el tema de la mobilitat xarxa d'autobús al voltant de la plaça de Sants. Bé, hi ha alguns que possiblement vau venir a la reunió que es va fer el districte respecte amb els tècnics de mobilitat que van explicar. Hi ha dues parts importants. Una és que ara el 13 de novembre aproximadament, el 13 i el 15 de novembre, comença a implementar-se la primera fase, sí, la primera part de la cinquena fase de la nova xarxa bus. Això ens afecta aquí especialment amb l'autobús, amb el B-5, amb la línia B-5. És la línia que ve des del final de la Marina, des del carrer Sisseny, i va fins a Pedralbes. Passa d'anada cap a Pedralbes per mossèn Amadeu Oller, dic la part de Sants, més de Bordet a Sants, mossèn Amadeu Oller, carrer Olzinelles, plaça de Sants, se'n va cap a l'estació de Sants, especialment a la parada que ara és la del 109, que fa cantonada amb Comtes de Batlló, des d'allà puja cap a les Corts, etc. De tornada baixa per Joan Güell, i a Joan Güell ja vam explicar que hi havia el carril bus i que a més es faria un carril bici. En aquella reunió van sortir una sèrie de dubtes, d'inquietuds, unes aportacions que també van fer les persones que estaven, i avui també hem tingut una reunió amb mobilitat. Vam tenir una reunió també amb l'eix de comerciants de Sants Les Corts i l'eix de comerç ens va comentar de quina manera consideraven ells que es podria solucionar el problema de la càrrega i descàrrega al posar un carril bici i tenir el carril bus en un carrer on hi ha altres serveis.
Des de mobilitat ens han acceptat que hi hagi aquest carril bus, sigui també en els moments puntuals multiús perquè pugui haver-hi carga de descàrrega. I després una proposta que vam fer també els comerciants de tenir unes places d'aparcament rotatòries per gent que tenen allà tendes especialitzades i per tant venen de fora especialment en aquestes tendes, doncs també és una proposta que s'ha acceptat. Una altra de les inquietuds que hi havia era la part de baix, la part que dona a la carretera de Sants, i que allà fa com un embut, tenim l'entrada del pàrquing, i també s'està mirant la possibilitat amb alternatives per diferenciar el carril bici, que no... Perdoneu, eh? El carril bici, que no sigui a la calçada, són alternatives que encara no estan definides. Per tant, d'aquelles aportacions que es van fer la setmana passada en aquella reunió, s'estan treballant per millorar-les. Després el de baixa 5 passa per tota la carretera i baixa pel carrer Mollanès. I ja després, bueno, ja se'n va cap al carrer Química i cap a la Marina. Aquesta és una de les informacions que volíem donar perquè hi ha gent que vol venir a aquella reunió que he de dir que s'escolta el que dieu i que es busca sempre l'alternativa. L'altra informació que vam donar és a la carretera de Sants. Ja sabeu que a més ara en aquest bagatge 5 passaran 3 autobusos, que l'any vinent, a l'octubre de l'any vinent, aproximadament l'H10 vindrà de la plaça de l'estació de Sants i farà un del giravolt a la plaça de Sants, i per tant això també suposarà que en un tram molt petit, però també hi hagi una concentració amb un altre autobús. Aquí no afecta el que és la circulació, però sí que afecta amb aquest gir, i amb tota la càrrega i descàrrega que no es pot fer, però que es fa, que es tolera que es faci de furgonetes i durant tot el dia, que cada cop van a més. Per tant, vam plantejar endreçar aquests usos a la carretera de Sants, regular que en el carril bus i que el bus pogués tenir una regularitat que ara es veu molt trencada perquè cada cop ha de canviar de carril per sortejar aquesta càrrega i descàrrega. Però també hem parlat amb les dues associacions de comerciants perquè, clar, no deixem de que tenim aquí un eix comercial important que també han de tenir els seus drets, no? Llavors, facilitarem en 10 dies, convocarem una taula per treballar tots plegats, els eixos comercials, el veïnat que vulgui participar i també els tècnics de mobilitat, de quina manera podem endreçar aquests usos. Creu Coberta ja ha fet l'eix comercial de Creu Coberta ha fet una aportació per solventar el problema de la càrrega descàrrega en el seu tram. Hem parlat amb Sants Establiments Units i s'estan estudiant altres possibilitats. I després en la xerrada que va haver-hi al carrer Llobet, també el veïnat va comentar que la carretera de Sants, com a concepte, com a nom, alguns no podrem canviar-ho, però com a concepte, deixi de ser una carretera i s'entengui com un carrer, no? Doncs tot això es treballaran en plànol. Per les situacions que estem vivint, l'hem anat ajornant, havia de ser de convocar-la pel 31 d'octubre i el que farem serà convocar-la per d'aquí, o sigui, els primers de la primera quinzena de novembre. Per poder treballar, o sigui, anar a treballar, no anar a parlar de com ens agradaria i tal, sinó veure el com ens agradaria damunt d'un plànol i veure quines possibilitats i quins impediments tenim per fer el que cadascú de nosaltres vulgui proposar. I per altra banda, després també tots els usos de la gent que vivim, doncs, de la gent que ha d'entrar a un pàrquing, dels comerciants que han de tenir assegurada la càrrega descàrrega d'una manera o altra. Tot això de la gent que no vol que hi hagi tant de trànsit, de les bicicletes que també necessiten el seu espai, dels autobusos que han de passar. Doncs tot això, veure quins són els obstacles i les possibilitats que puguin haver. Aleshores, el que estem fent és en els tres barris, en els consells de barri dels tres barris afectats, Badal, Sants i Hostafrancs, demanar a la gent que es vulgui afegir en aquest grup que s'apunti, que deixi el correu electrònic perquè pugui ser convocat, ja diem que puguem, a la primera quinzena de novembre ens puguem trobar per treballar-ho. Vale, doncs diuen que si voleu apuntar-se, però jo penso que millor quan acabi tot, doncs veniu aquí i us anem agafant les dades als que estigueu interessats. Molt bé, gràcies. Sabeu,
Bé, després del tema de mobilitat, hi hauria també un parell d'informacions que s'haurien de dir, i és tres informacions més, que ja no són ni d'obres, sinó són d'un altre tipus, que és el que ja sabeu que per la Festa Major es va fer les portes obertes de la Lleialtat Santsenca. A la Lleialtat Santsenca s'ha fet unes activitats provisionals que duraran fins al mes de desembre. Hi ha tota una programació, qui estigui interessat la pot demanar. I a partir del desembre, ja, desembre, gener, ja podrem gaudir del centre de la Lleialtat Santsenca, com un espai important dins del barri, on es tractaran temes veïnals, on es tractaran qüestions de cooperativisme i culturals. Hi haurà tota una programació, i el que és més important és que la gestió serà una gestió cívica portada per entitats. Aquesta seria una primera informació que és remarcable. La segona informació també remarcable és que en el mes de juny s'ha fet també des del juny s'ha fet una campanya, juny, juliol i agost, es va fer tota una campanya d'estudi de les restes de simbologia franquista que hi havia en el districte, de plaques en edificis. S'ha fet un inventari i ja podem dir que en el nostre districte ja s'ha fet l'inventari i s'han tret les plaques que tenien simbologia franquista, que és la que està recollida a la llei. El nostre barri, s'ha de dir que ja hi havia abans moltes plaques que el mateix veïnat ho va anar traient, però ara s'ha fet, les que quedaven, s'ha fet de forma sistemàtica, s'han recollit, en quedaven 17 plaques. D'aquestes 17 plaques, 117 a tot el districte. Sants, 17 plaques, d'aquestes 17, 7 amb simbologia clarament franquista. O sigui, no, ni clarament, ni no clarament, amb el llogo i les fletxes, per entendre. Aquestes, per llei, s'han tret i quedaran, direu, ah, us ha quedat alguna placa. Sí, però aquesta placa la llei no recull que es pugui treure, perquè encara no estan perquè no tenien aquesta simbologia. Estan ordenades, classificades, i si la llei afegeix porta algun afegitó, doncs s'intentarà també treure, perquè ja tenim fet l'inventari, no hi haurà problema. I la tercera informació, jo crec que també és que pot ser interessant per tots nosaltres, és que per fi l'edifici de la Model Segle XX al carrer Violant d'Hongria ja podrà tenir un ús veïnal per part, bueno, hi ha una part que la fa servir la Federació de Festa Major, hi ha una altra part que es farà una sessió al Casal de Joves, que ja es va informar amb un consell. S'ha anat endarrerint, potser penseu que això era un tema antic, s'ha anat endarrerint perquè es va trobar que dins de l'edifici hi havia una problemàtica de fons que malmetia no solament el terra, sinó que les vigues, i ja s'ha hagut de fer tot un tractament, i sembla ser que ja està solucionat, i pel que m'han dit no fa molt, es farà un conveni amb el casal de joves per posar-lo en marxa. Doncs jo fins aquí les informacions que s'havien de dir i alguns aclariments. Lamentar que jo no sóc la regidora i he fet el que he pogut amb totes les informacions que teníem a l'abast. Doncs gràcies, Josep Maria. Suposo que tothom té al cap de fer algunes preguntes, però això sobre aquests temes, però això ho deixem al final, que hi haurà un tema, tot un guard de paraules, i llavors si s'afegiran les que ara a continuació dels altres temes que vinguin.
Llavors, el tercer punt era temes de mobilitat que ha intervingut. Per tant, aquest tema ja està passat. I el que ara veu un tema que és informació sobre l'elaboració del pla d'equipament. Aquest tema, abans de començar amb això, segurament s'ha trobat tot veient un imprès en el qual demanem... Perdó, s'haureu trobat al seient un imprès el qual demana la vostra opinió sobre un sèrie de temes. Això està molt, molt lligat ara amb el que explicarem, que aquest tema, aquest pla d'equipament, bueno, jo ho explicaré a la cosa. El tècnic, però pensem que és una ajuda, tal com es va fer fa dos consells que es va demanar una sèrie d'informacions. Aquesta informació s'ha retornat i, si no recordo malament, alguna proposta que es va fer ja s'ha aplicat. Per tant, demano, sisplau, que tothom que té a mà aquesta enquesta la procuri omplir després a l'hora de sortir-la de xiqui damunt de la taula. Gràcies. Ara passem a aquest punt, que és sobre els temes del pla. El Gerard explicarà el tema Bona tarda a tothom. Breument us presento el procés participatiu del Pla d'Equipaments de Sants Centre. El districte de Sants-Montjuïc està elaborant un pla d'equipaments pel conjunt del districte. Tenim ja elaborat el pla de la Marina, estem en procés d'elaboració el pla del Poble Sec i ara volem acabar el pla d'equipaments amb tot el que seria Sant Centre. I per Sant Centre entenem els barris d'Hostafrancs, Sants Badal, La Mordeta i Font de la Guatlla. Què és un pla d'equipaments? Bàsicament és un document estratègic del districte per planificar a 10 anys vista quins equipaments seran necessaris, és a dir, quines necessitats tenim en matèria de joves, gent gran, cultura, associacions, formació i diferents usos. Per tant, volem fer un procés de treball conjunt amb veïnats, entitats i col·lectius per veure quines necessitats tenim, quines inquietuds tenim en relació als equipaments, veure en paral·lel quins equipaments tenim actualment en ús, quins espais i quins solars disponibles i a partir d'aquí intentar encaixar necessitats amb disponibilitat d'espais per poder desenvolupar aquests equipaments. No ho volem fer sols, ho volem fer amb vosaltres i per tant, a partir des d'ara fins al desembre estem informant els diferents consells de barri que iniciarem aquest procés participatiu. Al desembre volem constituir una comissió de seguiment que serà el grup impulsor d'aquest procés format per veïns i veïnes dels 5 barris i també de persones representants dels àmbits sectorials que ha d'abordar el pla. Per tant, a partir del gener començaríem aquest procés participatiu. El primer trimestre faríem la fase de diagnosi, detectant aquelles necessitats, inquietuds, mancances i sensibilitats diverses que podeu tenir en relació als equipaments. Farem sessions presencials al territori, amb reunions obertes, però també amb punts físics al carrer per poder recollir l'opinió de la ciutadania. I en paral·lel també tindrem la plataforma digital Decidim Barcelona per a aquelles persones que no puguin assistir a les sessions presencials, doncs també puguin dir la seva mitjançant internet. Arribaríem doncs al segon trimestre del 2018 a la fase de propostes, és a dir, hem detectat aquelles necessitats, hem de fer propostes concretes i ara equipaments en els diferents espais i solars disponibles i faríem el mateix procés, tant amb sessions presencials com a través de la plataforma de participació de l'Ajuntament. I finalment l'objectiu seria arribar al mes de juny amb tancant el procés participatiu, per tant fent un retorn d'aquelles propostes que s'inclouran en el pla i a partir d'aquí l'equip redactor del projecte elaboraria el conjunt del document. I com comentava el Josep Maria, per començar a copsar una mica la vostra percepció i la vostra opinió en relació a aquells equipaments que són necessaris concretament ara pel barri de Sants, us hem repartit aquesta butlleta que sí que us agrairem doncs, que podeu emplenar i així ja comencem el procés amb un primer tastet de quins són aquelles mancances o necessitats que vosaltres considereu. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies Gerard. Ara hi ha un punt que no estava a l'hora del dia però ara n'ha afegit, que li direm que és el punt 4B, que és on donarem la paraula a una persona de la Federació d'Entitats d'Esplais i Caus de Sants, el senyor Martí Odriozola. Martí, pots venir aquí, per explicar-ho?
Bé, bona tarda a tothom. Vinc en nom de la Federació d'Esplais i Caus de Sants Montjuïc, que som una federació europea d'esplais i caus de districte, i que cada any, des de fa ja un parell d'anys, fem per aquestes dates una activitat que es diu Sempre Lleure, i vinc aquí per presentar-vos-la, ja que aquest any fem una passa endavant i volem obrir el barri, les famílies del barri, perquè vinguin infants de tot el districte. Llavors, que la coneixeu, i porto aquí uns cartells per si algú interessat. Aquesta activitat va néixer fa 2 anys per commemorar els 10 anys de la Federació d'Esplais i Caus de Sants Montjuïc, coincidint també amb el Dia Universal dels Drets dels Infants, el DUDI, que es coneix a vegades popularment, que és el 20 de novembre. Llavors, aquest any volíem fer, d'alguna manera, una commemoració a nivell de districte dels drets universals dels infants, que des del nostre vessant creiem que són fonamentals. Llavors, aquesta activitat tindrà lloc el dissabte 25 de novembre, d'aquí un mes, a la Rambla de Sants, des de la Font Nova fins a la Rambla Badal, amb una activitat oberta al barri, en la qual volem i demanem la implicació de les famílies i dels infants de tots els barris d'aquí de Sant Montjuïc. En què consistirà? Doncs bàsicament es tracta d'una gincama que tindrà lloc, com deia, a la Rambla de Sants, amb diferents proves, diferents estacions, fent referència a un dels drets que considerem bàsics i essencials pels infants, dret a l'educació, dret a la sanitat, dret a ser tractats, per exemple, els infants considerats refugiats, i així fins a un total de 10 drets, hi ha una llista més extensa penjada per organismes internacionals, però els que creiem des de la Federació que són essencials són 10 drets que treballarem a través de 10 activitats, ja que som entitats d'educació en el lleure, treballem a través del lleure i del joc, doncs farem 10 activitats en 10 punts de la Rambla de Sants per tal de posar en valor aquests 10 drets. Llavors es tracta que les famílies i els infants s'inscriguin el mateix dia 25 a la Font Nova de Sants i se'ls donarà un petit compte amb una portada que serà el reflex del cartell que us presentaré, i a partir d'aquí, en les diferents estacions on vagin a jugar, rebran un compte fent referència al dret en qüestió. Si és el dret a l'educació, serà un infant que va a l'escola, i un compte curtet per tenir aquest record. I llavors, al final, un cop completada l'activitat, que serà el matí del dissabte, la gent que ho hagi fet tot, diguéssim, tindrà un petit llibre amb 10 contes per commemorar els 10 drets que tenen els infants que considerem que s'haurien de respectar al segle XXI. Això serà al matí, crec recordar que comença a 11:15 fins a la 1, a 2:15. Al migdia farem un dinar pels infants de les entitats, i a la tarda estem preparant un seguit de taules rodones obertes també al districte, ja sigui per joves de les entitats o per famílies, adults i gent interessada del districte, mentre infants de les entitats fan jocs per divertir-se. Farem taules rodones per aprofundir més en els drets, llavors estem treballant i convocant altres entitats d'aquí de Barcelona per fer taules sobre diferents temes, ja sigui en l'àmbit del debat, en l'àmbit de formació, però per arribar també a gent gran, diguéssim, gent més adulta, que potser el joc no és el seu estímul principal, però que també podem fer d'aquesta manera un segon vessant més formatiu, més de tertúlia sobre els drets universals dels infants. Llavors, també estem entrant en contacte amb diferents AMPAs de les escoles del districte perquè ens ajudin a difondre el projecte i arribar a les escoles, i volíem des d'aquest espai de participació doncs, traslladar-vos aquest projecte, que en tinguéssiu constància, començareu a veure, esperem que tens pel carrer, tenim díptics també en impressió, per tant, que coneixeu aquest projecte, que serà el dia 25 de novembre per commemorar el Dia Universal dels Drets dels Infants a Rambla de Sants, des de matí fins a mitja tarda, serem allà fent activitats per a tots els públics. I us convido ja des d'aquí ja que vingueu, que serà molt divertit. I si hi ha algun interessat d'entrada, tinc aquí alguns cartells que puc repartir, que podeu penjar pel carrer, repartir les entitats des de les quals veniu, i ja està. Gràcies. Moltes gràcies, Martí. Bé, ara ja anem al punt final, al torn d'obert de paraules. Aquí podeu fer les preguntes que vulgueu adreçades a aquesta mesa, us contestarem, us prendrem nota de les coses que no puguin ser contestades, però el que farem, sisplau, que comencem per ordre, bé, el que aixecarem, el primer que aixequi la mà per files, el primer de la primera fila, aquí tenim una persona que demana paraula. Si abans d'intervenir dieu el nom i l'entitat, si és que representeu alguna entitat, us ho veiem de cara a la companya que parla les actes. Sí, hola. Soc en Jordi Sunyer, representant del Marc Andreu. Bé, el tema és un tema de comunitat. L'altre dia, doncs, evidentment, que vaig assistir a la informació de tot el tema dels carrers bici, dels nous trajectes del bus, i aleshores doncs, va haver un veí i a més professional de TMB, concret Schofer, que va fer una aportació que jo crec que per la premura
doncs no s'ha tingut en compte, doncs perquè ja s'ha començat a fer al carrer Joan Güell, en concret, doncs, l'actuació. Ell, la producció que va fer, i jo parlo en propietat perquè no sé si l'equip de govern o les persones responsables de mobilitat han vist o han mirat l'aportació que va fer aquest veí, i ell deia que degut a que hi ha els arbres que sobresurten de les voreres, que ell creia que no seria necessari de que es fes l'actuació que està prevista, que ja s'ha començat a fer, justament al carrer Joan Güell. Per què? Perquè els autobusos al final aniran pel mig. No aniran doncs, enganxats a la vorera i si hi ha un altre vehicle pugui passar teòricament per l'altre carril que quedi, sinó que això no serà així realment. I bueno, jo el que em sap greu és de que per la premura de temps, perquè clar, la informació es va fer justament la setmana passada i aleshores doncs, això s'ha de tirar endavant i que, doncs, bueno, que a poc temps jo crec que això doncs, no s'ha tingut en compte. I després, doncs, avui concretament, doncs, clar, no solament és de cara als veïns i tal, sinó justament a vegades, fins i tot, doncs, avui a les 18:15 doncs, hi havia un vehicle que donava servei a TMB que portava canvi d'aquests que porten diners, no? I clar, estava parat a sobre de la cera, aquí al davant tocant a la carretera de Sants, no? Si hagués vingut a Mare Comunit l'autobús, no passa. Però bé, bueno, vull dir, l'aportació meva era aquesta i que, bueno, que amb aquestes aportacions es tenen en compte. Molt bé. Farem cada torn de 5 preguntes i contesta. No? Aquí la tercera fila. Bueno, jo soc de Metzor de Palau, Fran Maguitats. Van acabar les obres fa uns mesos i no tenc que fa falta en la carrilitat papereres que no fiquen ninguna. Una en un contenedor per l'escombreria i un altre per material orgànic. Què passa? Que al mig està l'escombreria plena per a reposar. Els dos contenedors és insuficient. Perquè hi ha restaurants, hi ha bars, i bueno, i fa falta. Per una altra banda, tenim un bar que està al carrer Metges de Palau 143, a cantonada, hi ha diversos bars. El que no sé és metres quadrats, mai, els metres que té necessitat per ficar taules. Ho he preguntat sempre, però mai m'han respost, m'han donat una resposta concreta. Estos senyors tenen els fins de setmana, estan a l'hora del matí, no sé fins a quina hora poden estar, perquè molesten els veïns i vivim allà. Per una altra banda, és un senyor bastant fort, és un xic, bueno, serà igual, podríem dir. I tira tota la sessió sempre, tot el tira a l'arbre. I he dit, vaig de vegades els veïns, no fa res de cas, he fet fotos, però que justament avui vaig agafar el mòbil i que n'hi ha la bateria baixíssima, no l'he pogut ensenyar. Per una altra banda, el bus 54 que baixa per Vallespí, abans parava en l'Avinguda Madrid, allà ha fet una amplada de vorera tremenda que allà on no pinta res, per lo menos jo ho veig així. I en canvi, per lo menos allà hi ha més amplada perquè pare el bus 54 i a part posen una coberta per si plou, per la gent pugui seure una mica. I què volia dir res més? Quin nom va dir, sisplau? Quin nom? Neus Pérez. Hola, bona tarda. Jo soc Montserrat Segura, capital del Triangle de Sants. Era per preguntar, no sé com està, el carrer Sant Antoni amb el Corea,
hi ha una baixada a la cera que és, vull dir, allà és per, vull dir, per joves, perquè per persona gran no pot baixar. Aviam, cantonada al carrer Sant Antoni, al Colea Sant Antoni. Muntanya o mar? Muntanya. Perquè mar està bé. No, no, muntanya, la banda de muntanya, que hi ha un restaurant de la cantonada i hi ha la baixada aquella. Gràcies. Mira, el carrer Riego, em sembla que heu posat Don Valero. Em penso que heu posat un pàrquing municipal, no? Ara, i gratis. Ja torna a estar, avui hi havia 6 cotxes. Riego. El carrer Riego al final, que toca el passeig. Bueno, cotxes. La zona lliure de tot. Allí es fa el que es vol, Llavors hi ha dos bars, que no se sap, hi ha dues terrasses, però no se sap quina és una i quina és l'altra, Bueno, no ho dic, ja dic les coses. Pues no se sap, perquè de repente canvien el lletre d'una terrassa, després la posen una altra. Aquest estiu, el juliol, va ser insuportable, de soroll i de tancar l'hora que es volia. És que sempre és el mateix, una mica això, vale. Llavors estem a Carrer Riego, allà com un xatarrero, que també de repent, jo miro des de dalt, bueno, aquells garrots que posem perquè no passin cotxes, els trenquen cada dos per tres. Però els trenquen, jo ho veig des de dalt que dic, hòstia. O són dues o tres persones només que fan tot això del civisme, ho veus des de la plaça dels Cafins fins al final, fins a estocar a Sant Antoni. Hi ha dues o tres persones que tots saben qui són i fan el que els donen la gana, per favor, controlar el món. Vale, gràcies. Se me sent? Molt bé, perfectament. Moltes gràcies. Bé, jo voldria fer una pregunta. Segurament. Que, sí, el meu nom és Jaume Riola, del Cercle de Sants. Podria fer la pregunta, perquè ahir, pel carrer, em vaig trobar l'Àngel Valduesa, ja ho sabia, i ho havia fet costar, no? Que ell és el director de llicències. I li vaig preguntar sobre una vegada que va dir que posaria uns medis a la plaça d'Òscar, sigui uns instruments o sigui alguna cosa de tipus vegetal o el que fos, per amortiguar el soroll. Jo li vaig preguntar, perquè va ser una casualitat també trobar-me la llei, i llavors em diu, sí, això ho tinc preparat ja, diguem, per posar-ho en tot cas. Diu, en tot cas, interpel·la el senyor Xavi Ferrer, que està aquí present, no? I en aquest cas també tenim el senyor Jiménez, que està prenent nota, que a veure de què hi ha això, de què hi ha, de què passa. Perquè, clar, aquí al principi s'ha comentat sobre la plaça d'Òscar, que és com un paraís, no? Sí. O algo així, jo he dit xapó, perquè el que han fet al redactar és que, bueno, que les coses, clar, hi havia soroll quan estaven les terrasses i quan no hi havia les terrasses, doncs hi havia menys. És la conseqüència, no? Diguem que abans teníem nosaltres un horari, que era a les 10, que vam pactar en el Partit Socialista, i això ja m'he referit jo. Després es va definir en una disposició legal i tal, l'antic Convergència, que seríem a les 10 i a les 11 es tancaria, i d'això es vam remuntar perquè, diguem, què es van aplicar? Un decret de nova planta, el 155, o bé que la maldició a Frankenstein. S'ha caigut tota la pluja radioactiva. Llavors, clar, el disminuir aquest horari, que ja poc, pues, clar, ho hem notat, lògicament. Però tot i així, a veure, allò és un desmadre. Lògicament, per causes, diguem, dels jutges que determinen algo que està en el carrer Blai, el carrer Blesa, que això no s'aporta possiblement concretament tal com s'hauria de portar, perquè l'article 30
en el seu dia el van fer, i el van fer de tal manera que és com una espècie de corset. Sabem perfectament que hi ha ordenances superiors, l'ordenança de terrasses, i és el que suposo que s'aplica a la plaça Bosca. És el medi ambient, que el medi ambient està per sobre de l'ordenança aquesta de terrasses. Ara, actualment s'està negociant sobre una modificació de l'ordenança de terrasses. Lògicament, ja esperem que aquells que van fer això en el seu dia, van fer això, rectifiquin, perquè inclús per ells els hi va malament. Perquè ells hi van posar també un horari allí al poble Sec, al Blai, i Blesa se'ls va tombar. Lògicament, no es pot, diguem, apretar les coses perquè únicament uns desaprensius, que en aquest cas són uns restauradors, que no són tots, per sort, doncs fan el que volen. I lògicament, si està això així, els jutges determinen segons el manual. Llavors, bueno, el que vull dir, simplement, jo em referia a la pregunta de a veure si s'ha contactat en el director de llicències perquè obri ja això i posi hi alguna cosa que en certa manera pot frenar-ho. Després ja anirem per una altra fase, perquè ja dic que això és realment, que voleu que es digui, una merdeta el que és. Moltes gràcies. Molt bé, ara hi ha 5 preguntes, ara passarem a la taula, que es contestarà a les 5 i ara farem una altra torn de 5 per a una altra. Començaré pel Jordi Sunyer, només donaré la paraula a l'Ester, que és l'especialista, la consellera de mobilitat, però jo voldria dir que vostè ha dit que hi ha poc temps de participació. Pensi que la reunió de mobilitat s'ha ajornat pels fets que han succeït a la ciutat i a Catalunya durant aquests 15 dies, s'ha ajornat 3 vegades. Per això no pot posar a la contra del districte el no haver programat amb suficient antelació un tema de mobilitat. No sé si justifico el fet de que ja s'ha posat en marxa les obres quan la informació es va donar la setmana passada. Deixo a l'Ester per acabar de... Amb el tema de... El tema de la disciplina també dels conductors d'autobús passa a Joan Fuenyes, que posarà el dubte, i la disciplina d'anar pel carril del bus, vull dir, no... que se m'entengui bé. I també passa, i es va plantejar, amb un tros del carrer Minèria. Llavors vam tractar amb la TMB, TMB els està fent a... Digue-li informació, digue-li consensació, no sé exactament de quina manera desenvolupa, però sí que ens hem traslladat aquesta inquietud. També ens vam dir que fèiem el seguiment, igual que en Joan de Barat, vam estar fent el seguiment pel gir, i que no, no volíem és que es tragués carrils perquè pugui passar un carril de bus i que després el carril de bus no sigui utilitzat. Per tant, ens va traslladar al TNB i ara hem de fer el seguiment a veure si realment estan fent aquesta formació o conscienciació que ens van dir que faríem. El bus 54 de la centra que es pegava en el després? El noi ha entès la pregunta. El 54 del país. Sí, però és que no hi ha entès la pregunta. Ah, és que el va després. Sí. I abans donava la volta al Mur de Madrid, sí, que he dit una parada que és ampla. Ara ho han dret i l'han ficat en el mateix carrer de Vallespir, que allò s'ha estret. I jo no entenc per què han donat tanta vorera al Mur de Madrid, per allà hi ha lloc perquè paren autobús i després que posen una gopa per quan plou que la gent que pugui... El que passa, jo m'apunto la pregunta, però no li puc contestar perquè jo forma part de la part de l'esforç. Dic la participació i la informació de l'esforç la treballen més des del districte de l'esforç. De totes maneres, en aquest cas puntual, m'apunto la pregunta i hi faig. Sí, sí, però suposo també mirarem si a les jornades de l'esforç ha sortit aquest tema i quina resposta han donat. Responent a la senyora Neus Pérez, també,
sobre el tema de l'habitat i del parc i dels bars. Sí, Sant Antoni, justament, damunt es diu causa nostra. Contesta el Francesc. Ja diu causa nostra, el bar. Sí, la senyora Neus Pérez, les papereres al carrer Guitart, em sembla que vostè ja va demanar més papereres a l'audiència pública, em sembla recordar. Sí. Hi ha col·legis, surten molt més crítics. Jo crec que ja hem passat la petició perquè es posessin les papereres. Jo diria que ja les hem passat, si no ho hem posat tornarem a insistir, però... Hi ha algun banquet petit, no gran, petites papereres? Aquí hem de conviure també amb el pas de les cadires de rodes, és a dir, hem de veure ben bé on es posen perquè hem de deixar un pas lliure per persones amb mobilitat reduïda. Però que si les motos van demanar que ficaren aquests... Aquest és un mal entendit. Palos de fitons, sí. Sí, i resulta que allò està prevent. Sí, sí. I pel que fa als contenidors que estan massa plens, jo passem a neteja, però neteja fa un seguiment molt continuat d'aquests casos. I per tant, quan veuen contenidors que de forma sistemàtica, no de forma puntual, pot passar un dia o pot passar una temporada curta, hi ha gent que fa obres a casa i en comptes de llançar la runa o l'hauria llançat amb uns contenidors, els vells de paper, de roba, ho llença als comerços, pot haver-hi alguna cosa. Però quan és de forma sistemàtica, de forma automàtica ells posen més contenidors perquè no hi hagi això, escombraries al carrer, perquè els hi costa molt més de recollir-les quan estan al carrer i no estan a dins els contenidors. S'ha de fer una recollida manual, no es pot fer la recollida amb el camió, que és molt més ràpida, i per tant són molt sensibles a això perquè ràpidament ho situeixen. Com vostè el que em diu deu ser una cosa sistemàtica, també recordarem a neteja aquest punt. Si ens pogués dir exactament de quins contenidors es tracta, davant d'aquest número... Hi ha dos contenidors. Però entre on? Entre on? Guitart, quasi tocant a Robrella. Guitart tocant a Robrella, molt bé. En quant al bar aquest, la causa nostra, vostè referia al nombre de taules al carrer. Taules al carrer, posa dos, taules al carrer, està a l'hora del matí. Això són les terrasses. Jo li explico, hi ha una amplada mínima de la vorera que és la que permet tenir terrasses. En qualsevol cas, l'amplada mínima de pas lliure ha de ser de 1,80 m. És a dir, sigui com sigui la vorera, han de deixar sempre un pas lliure de 1,80 m. Una altra cosa és que no ho facin i en tot cas revisarem, perquè de vegades donem una llicència perquè es posin les taules d'una determinada manera i de vegades el restaurador les posa... La gent s'agafa la camisa... Efectivament, i això és el que revisem. Sobre l'horari d'obertura, tots els bars de la ciutat, i aquí no hi ha distincions, poden obrir a les 6 del matí i poden tenir obert fins a les 2:30 de la matinada. Tots els bars de la ciutat. Una altra cosa és que alguns ho facin i altres no. Jo els dic quins són els horaris d'obertura, no de la ciutat, del país. Aquí a Catalunya la normativa d'obertura d'aquests locals és de la Generalitat. I per tant, qualsevol bar pot tenir obert de dilluns a diumenge, de 6 del matí a 2:45 de la matinada. I les nits del divendres i el dissabte fins a les 3 del matí. Aquest és l'horari. Hi ha molt pocs que ho facin. I normalment la majoria de bars es comporten de forma correcta. És cert que n'hi ha alguns que utilitzen aquest horari per fer coses que no toquen i molesten els veïns. Jo m'apunto aquest bar perquè amb les inspeccions que fem, tant Guàrdia Urbana com el Servei d'Inspecció del Districte, tindrem el cas d'aquest bar per fer-li una inspecció. I més si ens diu que, a més, llença escombraries al carrer. Sí, ja les sobretot. Doncs això també ho comprovarem. Tot i que a vegades és difícil comprovar perquè has de comprar que realment és ell qui ho llença. Però vaja, també estarem al cas d'aquest cas. Diu causa nostra, ha dit. Sí, diu causa nostra. Ja està al 143. La senyora Montserrat Segura, aquesta vorera, ho passem als serveis tècnics perquè s'ho mirin. És que no sé si ja m'han deixat... No, veurem si compleix la norma o no
Jo ho miraré, més. De vegades són coses puntuals que se'ns escapen. De fet, moltes vegades vostès són els ulls nostres. Sí, sí, no. És una pendent que hi ha. És molt pendent, vol dir. Ah, jo pensava que era una vorera. No és una vorera, sinó és el pendent. El pendent. El pendent, o sigui, hi ha la vorera del carrer Sant Antoni, sí. I després hi ha la baixada aquella. Cap a la calçada. És el calaix de Sant Antoni. És el calaix de Sant Antoni. Davant de la Fenícia. Davant del Fenícia. Sí. Això és el calaix de Sant Antoni. Ara. En relació... El senyor Riego. El carrer Riego. És que no... Perdó, el senyor? Anton Valero. Valero, perdoni. És que no l'havia aconseguit apuntar-lo. Els dos bars. És el mateix titular. Sí. Per això hi ha aquesta confusió constant i que ara obro, ara tanco, ara serveixo aquí i després serveixo allà. Però el que dic jo és que ja ho poden fer això. Si un bar té la terrassa a l'arc, tu pots... En teoria no, però com té, és titular dels dos bars un al costat de l'altre, és difícil. El que no es pot fer... No, era... És el titular dels dos bars, llavors des d'un bar pot servir en l'altre. En fet, estrictament no ho podria fer, però de vegades fins i tot és el mateix personal que de forma indistinta està servint en els dos, No, però ho dic perquè un tenen pràcticament tancat, o sigui, només l'algú. Ja. Tenen els seus obres. Bueno, és igual, no seria això el rei, tampoc no. No, sabem bé aquest racó, que és un racó, en fi, que si el coneixem. El que dic és que per dos o tres persones, sí, a més d'entre els de carrer, entre... Normalment passa això, no ho diem, tot el districte. Es gastem un munt de calés per res, perquè cada vegada que posem un quilo de greix dura 24 hores. Això no pot ser. Sí. Quants calés s'han gastat? Per dos o tres persones que són els que fan molt bé això. Sí, sí. No és el cas només del carrer Riego. Tenim problemes d'incivisme a molts... Que es facin civistes. A veure si entenem. No, sí. Que sí, però li dic que no és un problema només del carrer Riego. Tenim problemes similars a altres punts del districte. Costa molt, sí. És que vostès ho veuen, però per nosaltres ens costa molt de poder-ho comprovar directament. O sigui, podem intervenir si comprem directament. Nosaltres fem duts vostres. No, que sí, que sí. I va bé que ens ho digui perquè ho puguem comprovar i estiguem a temps. I, per exemple, a Guàrdia Urbana, amb algun equip de paisà... Fins a 6 cotxes aparcats allí. Fins a 6 vagin guarda, que si els veus pel carrer, dius, mira, que allà tenim feina. Si no... Quan vostè ens diu això... Són els mateixos, les mateixes persones. Valero, quan vostè ens diu això, diguem-ne, el que fem és passar nota als serveis d'inspecció del districte i passem nota a la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana, entre moltes feines que té, el que fa és que en algun moment doncs, intenta doncs, detectar aquesta situació. I dient que hi ha aquest focus, doncs, probablement, jo ho passaré a la Guàrdia Urbana davant de mi, i probablement al llarg de la setmana una patrulla de Guàrdia Urbana anirà a multar tots aquests cotxes. El que no podem tenir és una patrulla de Guàrdia Urbana en allà fixa, però sí que anirem fent. Per tant, probablement els propers dies veurà que una patrulla de Guàrdia Urbana, si està per allà, doncs sancionarà doncs, aquests vehicles que aparquen. No, jo li agraeixo, eh? Li agraeixo. Jo diria que també, si podeu fer servir també la Bústia Ciutadana, que és una aplicació que es baixa per... és gratuïta, es pot enviar la fotografia i és instantània. I va molt bé, perquè al llarg del mes hi ha una tècnica, que és l'Ariadna, que recull totes les incidències que també hi ha de denúncies i a la Bústia Ciutadana. I ho tenim aquí. I del carrer Riego no tinc res. Ja. En aquest moment. Ui, doncs pues, si hagués preguntat a l'Ariadna el mes de juny, sóc famós. Doncs de l'últim mes
Però que ho fem per ajudar-vos. Sí, sí. No parlar, perfecte. Després ja pregunteu. Sí. No ho fem per ajudar. No, no. Som els que fem de dolent. Perquè s'ha de fer una bufeta de la cara. Bueno, sembla que queda un tema d'un xatarrero, que ha dit, un xatarrero del riu. Sí. Estaria bé que ens ho veus perquè no sabem què és. Però va per al carrer Casca, a veure si n'han de... Ah, un recollidor de... Va. Però si jo que estaria aquest riu, doncs aquests que a vegades poseu, cada vegada que poseu el xatarro. No, no hi ha un lloc físic on es recollís xatarra, sinó que hi ha uns recollidors de xatarra que transiden, això. Hi ha un recollidor de xatarra. Però tu no has passat mai pel carrer Viejo? Sí, sí, sí. Hi ha un d'aquest senyor del Ramon, ofrenda. A veure, que tot això és perillós, se suposa, que igual aquí jo no... Sí, no, allà, però aquest... Quan acabem ho diu, si no cal que ho digui... Jo no dic que sí, aquest senyor, jo dic que a veus aquí gent un munt de vegades cotinant. Bum, hasta que ho rebenten, després ja no veus el filó, al cap de... A veure, són dos o tres personatges que volen posar un munt de cabers. I posem també l'atenció i mirem si hi ha una qüestió del que estan comentant. Jo respondria al senyor Laiola que vaja, el senyor Laiola, que és un ja no vell conegut, sinó un clàssic, diguéssim, de barri. I li agraïm la seva atenció respecte a la convivència a Palsòsca entre l'activitat econòmica i la convivència veïnal. Però vostè mateix el respon en moltes de les preguntes que ha, perquè té tanta informació que diguéssim, doncs, l'ordenança de ciutat, efectivament, és l'ordenança que s'aplica a la plaça Osca. Tot i així, com bé ha dit, nosaltres hem fet una reducció de l'horari de forma excepcional, sense fer una ordenació singular de la plaça, com es podria, bueno, com la que es va fer, diguéssim, a Blai i Blesa, que sí que es va fer una ordenació singular, i vam reduir l'horari també dels dies entre setmana de 12 a 11 i dels caps de setmana de 1 a 12. Hem aplicat el mateix a plaça Osca, a Blai es va fer per una ordenació singular, a Osca ho hem fet per raons mediambientals, com bé deies. Això no vol dir que sortim victoriosos d'aquesta qüestió, val? Perquè vull dir, els restauradors doncs, també exigeixen els seus drets, tenen les seues vies per exigir-les i tant a Blai i Blesa com a Òscar doncs, estan lluitant perquè això no sigui així, perquè no hi hagi aquesta reducció d'horari diferent a la resta de la ciutat. Per tant, però per ara i tant hem passat un estiu que més enllà de ser un estiu, doncs, com han sigut els estius, o són els estius a plaça Òscar, per desgràcia, diguéssim, hi ha una massificació del nombre de bars i això és una qüestió que nosaltres hem intentat frenar, que no vol dir resoldre, però sí frenar a través d'un pla d'usos, que és el que ens vam comprometre quan vam arribar i que vam fer, hem fet un pla d'usos amb suspès les llicències, vol dir que a plaça d'Osca que no hi pot sortir, no hi pot obrir cap altre bar, encara hi havia baixos per obrir bars, ara aquells baixos no es poden dedicar a bars, almenys, i també en la zona, diguéssim, l'àmbit d'influència de la plaça d'Osca. Més enllà d'això també vam dir que un cop havíem finalitzat el pla d'usos ens tocava arremangar-nos per fer una ordenació singular de la plaça d'Osca i crec que aquest, diguéssim, és els deures que ens hem de ficar sobre la taula per poder treballar en aquesta ordenació singular que hem de poder compartir amb veïns, restauradors i usuaris també de la plaça d'Osca fórmules per millorar aquesta convivència de l'activitat econòmica amb l'ús cívic i ciutadà de la plaça i és això el que ens emplacem. D'aquí a final d'any treballem ja una mica el procés, treballarem el procés participatiu i fixarem els terminis en els que ens podem ficar a treballar amb la plaça d'Osca, que també ficarem sobre la taula una reforma potser més a fons, inclús de la disposició de la plaça, que també és una possibilitat que tenim, a veure com disposem la plaça d'una forma o d'una altra. I aquí el tema de vegetació. A mi m'estranya que el senyor Valdueza, com a director de llicències obres, li hagi dit que tenim unes vegetacions per ubicar a la plaça d'Osca. Jo ho desconec i tampoc no voldria contradir la paraula del senyor Valdueza. En tot cas, el que farem és contrastar aquesta informació que jo desconec i veure si és el cas.
i en tot cas, abans de portar-lo a terme, el que faríem és convocar-vos a veïns, entitats i per explicar-vos quina actuació aniríem a fer-hi en el cas que tinguéssim això preparat, que jo li torno a dir que desconec. Més enllà d'això, tenim pendent una qüestió que avui no ha preguntat, però el Joan Anton? No, Antonio. Antonio. Com és el mateix tema. Antonio, que ens vas traslladar al Consell de Barri Interior i he de dir mea culpa que no ho he mirat i no el tema dels ajuts a la insonorització pel tema d'afectacions amb soroll i contaminació acústica a l'espai públic amb zones d'alta concentració i massificació de... Li he de dir que no ho he mirat i per tant no ho heu de preguntar. Deixes que acabi com és el mateix tema i així ja tallem perquè si no ens sapteu que s'allargaria molt. Sí. Jo havia acabat ja l'exposició que havia fet amb el senyor... No, més que res perquè és continuació. Vale. Més que res perquè és continuació d'aquest tema, no? Bona tarda, el meu nom és Antonio Pachón. Em solidaritzo amb vosaltres amb la condemnació al tema dels presos polítics. El tema de la plaça d'Osca, allò que estava dient el company, m'agradaria tenir una resposta. I després, aquesta web que heu dit és molt interessant, perquè jo tinc fotografies de coses que han passat, inclús que la Guàrdia Urbana ja té nota, però el que passa és que cada dia no podem estar trucant a la Guàrdia Urbana perquè no és un telèfon gratuït, tampoc, entre altres coses, no? No vull cansar, però hi ha fets molt greus que han passat, tinc fotografies, i si un cas les faig arribar per no ser massa passat amb aquest tema, no? O sigui, ara torna a haver-hi el botellón, la gent a partir de les 6 de la tarda o les 6 formen grups de gent jove, lògicament, assegudes a terra i deixen tot ple de llaunes, etc. Va haver-hi un tema molt greu de persones que estaven pràcticament mortes, que jo vaig trucar a la Guàrdia Urbana, va venir una ambulància, etc. No explicaré detalls perquè si no us cansaré, però vull dir que ells van dir no, truqueu, i si és que estaria tot el dia trucant perquè hi ha una incidència molt forta. Ha baixat a la nit, dieu, però durant el dia i durant les 11, les 12 de la nit, hi ha una problemàtica encara molt forta de botelló. Hi ha un bar que a mi també em sap greu dir als restauradors, perquè ja no estic en contra dels restauradors, sinó de la problemàtica, el bar cooperatiu em sembla que està serà el número 2 o el 4, perquè és el front del número 7 del carrer Riego. Allà, sobretot el divendres, 50, 60, 100 persones estirats a terres, que hi ha un pàrquing allà al costat també, doncs tot això està ocupat per allà. Perdoneu, però és un tema que la veritat és important. Jo volia fer res més, una coseta del carrer Guitart, es van plantar unes plantes jardineres noves, un tros de continuació, aquestes plantes estan mortes, això ens costa diners, no sé per què no s'ocupen després de plantar-les, de regar-les una mica, no? Amb la sequia aquesta, però quina llàstima perquè estan mortes. Sí, després un altre punt de conflicte de contaminació seria el que passa per aquesta nova ordenació que s'ha fet entre el carrer Ulcinelles i el passeig de Sant Antoni, com la plaça de Sants, la Rambla de Sants, doncs aquesta, bueno, abans es donava la volta i tal, i ara per no donar la volta doncs s'ha fet un carril per poder tirar per al carrer de Sant Antoni. Això produeix, sobretot els divendres, un embús terrible en la carretera i, bueno, l'hem d'aguantar i ja està. I després, per solidaritzar-me, i perdoneu-me que m'estic allargant, aquesta gent afectada de la Rambla de Sants, aquesta gent afectada perquè està molt a prop, la veritat és que s'ha de fer alguna cosa sobretot un edifici que està a sobre i la gent es posa a mirar inclús a propòsit, no? Vull dir que això és una problemàtica que s'havia solucionat i encara no està solucionada. Gràcies. Són gairebé les 8, però queden bastantes persones que volen intervenir. Per tant, ens agrairíem a tots si poden fer intervencions breus per donar temps que tothom pugui intervenir. I recordin, quan parlin, si poden dir el nom. Les taules que
Sí, bona tarda, em dic Ricard Barcelona i aprofitant que estava consellera de Mobilitat aquí, que vull fer una pregunta, que per tot aquí no, si tenen previst arreglar la cruïlla que hi ha entre Amadeu i Constitució, per, segur que hi haurà el nou autobús, ja sé que no trobem aquest clar, però si té el previst perquè hi ha bastant de congestió, ja que la regulació semafòrica no funciona gaire bé. Gràcies. Bona tarda, soc Lucía Reina. Primer començar, vull saber fins a quina hora les escoles i els patis de les escoles es poden utilitzar. Ens trobem que el Pràctiques 2 estan fent ús dels patis fins a quarts de 12 i les 12 de la nit jugant a futbol. Estan cedits aquests patis a altres equipaments, a altres associacions, i ens trobem de quarts de 12 fins a les 12 de la nit que estem jugant a futbol allà amb les llums enceses i el soroll que fa. Després, sobre el tema de l'alterabilitat, una vegada finalitzades les obres, la neteja en la part delimitada per citons, que és la de les escoles, no existeix, és quasi nul·la aquesta neteja, al mateix temps que s'acumula tota la brossa i de més, i la part de baix entre Puigcerí i el carrer Villat es van plantar les plantes, tal com va dir aquesta el senyor Anton, però ja no ha vingut mai més per aquí jardí i s'ha mort. La font no estava connectada d'aigua, la van connectar d'aigua fa 2 setmanes, però allà no ha passat ningú bé, ningú més al fer amb l'entrenament. I això ens costa diners. I arribem a l'estació de promoció. A l'informe de la regidora s'ha comentat que estaven pendents perquè hi havia unes discrepàncies amb el constructor per als pressupostos. Deixant de banda que portem 25 anys amb aquesta problemàtica i que fa 3 anys que es va parlar amb aquests senyors de les concessionàries perquè fessin aquesta obra, ara que el 2 de febrer la Comissió de Govern de l'Ajuntament va aprovar aquesta obra, tenim un problema amb pressupostos de construcció. No sé si el districte farà alguna cosa, si el districte pensa parlar amb aquesta gent o, com es va dir en un plenari de l'any 2016, fer una taula de seguiment amb els veïns, els concessionaris i el districte i no s'ha fet, o quina és la postura del districte davant dels autobusos. Ara, ahir van començar les obres, van començar les obres de pavimentació, de connexió d'aigua, sobretot per al tema de l'alberg, es farà la connexió d'aigua pels lavabos d'aquests mòduls de l'estació d'autobusos ja, o quedarà pendent i després obrirem una altra vegada? Gràcies. Bona tarda, soc de la Fabrissa Burgo i voldria fer una cosa, vull dir, col·laborar una mica amb l'Ajuntament, amb el districte, perquè em sembla molt lamentable que el carrer que va per la paret del carrer Sant Antoni, la paret dels Maristes, no hi ha cap senyal que digui per on serà, d'anar cap avall a la Ciutat de la Justícia. I jo, estic jubilat, m'entretinc a donar-los a fer-los donar la volta, perquè sempre van segur tot munt, segons Inelles, i tornen una mica per Finlàndia. I tornen, o aleshores Montros, a les Inelles, i Fernández Duró torna a donar la volta. I allà, bueno, és una de... A més, el que és més agosarat, el que agafa és se'n va fins a Sagunto i es pixa per contradirecció i se'n va cap avall. És a dir, allà la Guàrdia Urbana podria tindre un calaixet ben fet de tots aquests. I la segona pregunta seria quan pensem posar les brosses, les deixalles, a sota de terra, per poder xupar amb els camions. Suposo que això és un plat llarg, però no penseu que molesta molt, i sobretot a l'estiu, perquè és un suport de bosques, mosquits i sorolls a la nit i un merdell impressionant. Hola, mira, soc el Jordi Voltaire, de Sant Gabriel de Mares, i bueno, un parell de coses. Una, que això que diu dels usos i tal, que us volíem animar a tenir compte amb la zona de la plaça Súria, perquè com que sabeu que té una normativa així molt especial, no està passant que els bars
en realitat no tenen cap normativa. Poden posar totes les cadires que vulguin, poden, no sé què és a dir, com que parleu d'això de la zona de Sants i tal, el tema d'usos i això, aquesta zona s'ha de mirar, hem de saber ja, els que vivim allà, quina normativa hi ha, què podem fer, si les motos poden aparcar, si no, això s'ha de saber ja. Ja ho vam dir en una reunió, però bueno, insistir. I sobretot que és que aquesta zona, si ja s'ha posat un bar nou ara, i si s'hi posa un altre serà com la plaça d'Òscar, però sense ser la plaça d'Òscar. I bé, l'altra cosa que volia dir és que, bueno, volia parlar d'aquest tema, el tema aquest dels cartells, vale, de Busco Piso. Nosaltres, com a associació, diguéssim, portem un any o així, doncs, anar arrecant els cartells que ens posen, perquè vam començar a veure que això ens feia mal olor i ens sembla que, bueno, hem anat fent una feina de qui és qui, qui són aquesta gent. Al final hem arribat a descobrir que tots els papers que hi ha són d'immobiliàries, tots. Nosaltres, trucant, fent trucades i tal, hem aconseguit saber que qui són quatre d'aquests papers. Després, és a dir, què passa? Que corre la veu entre ells i llavors després, quan ja no et diuen el nom quan tu truques, enteneu? És a dir, ara estan advertits que estem volent saber qui són aquesta gent. Mireu quants cartells, tenim cartells per tothom. No sé si ho sabeu, potser alguns d'aquests no els heu arribat ni a veure perquè els hem arrencat abans. Nosaltres, ara que veiem un cartell, fem una excursió pel barri, és a dir, mira, que tenim ganes de fer això. Llavors, us passarem un de cada, que són aquests, que són els que sabem qui són, i bueno, n'hi ha cinc que sabem quines són, i els altres heu d'entendre que nosaltres al final ens cansem de fer policia. En actitud de col·laborar amb la regidoria, no sé si intentarem que si necessiteu testimonis o... Nosaltres el que us demanem és que, clar, nosaltres hem parlat amb la policia municipal de què es pot fer i, bé, al final ens han recomanat que vinguem aquí perquè ells poden fer res si no enganxen algú, enganxen el cartell... No sé què, aquesta gent no posa els ous, si ho sabeu. Llavors, si no els enganxen allà, ja ho intentem, però no tenim fotos seves encara enganxades. I hauríem de tenir-ne una de cadascú, no sé si ens entenem. Llavors ens trobem, què passa? Que sobretot a la zona de Bordeta, aquesta zona que és Balà-Bordeta, allà no sabem per què, però passen contínuament, contínuament. I ara aquest any s'estan obrint immobiliàries per un tubú. Llavors, què passa? Que totes les immobiliàries, bé, s'instal·len i el primer que fan és tu, vinga, enganxeu els cartells i tal. I es pensen que, bueno, que no passa res. I per què li tenim tanta mania justament aquests cartells? Nosaltres no tenim mania als cartells, tothom pot pensar un cartell de, no sé, una associació, una cosa cultural, però és que aquesta gent és com si jo tinc una pastisseria i em dedico a anar posant un cartell meu a cada porteria del barri que jo tinc una pastisseria i els partits són millors del món. Bé, a part del tema especulador, que això ja ho sabem tots, que això ja és una cosa de cadascú. Et poden fer alguna cosa si han de rompre bé? No. Home, jo ho feia també. Jo ho feia també aquí a l'Òscar. Si algú vol arrencar cartells, que els arrenqui i els guardi. Que no els llenceu, que els guardeu. En un enllà, però no ho sé, perquè tot això són... És a dir, gràcies a que no els llenceu, ho podem portar i vosaltres podeu anar allà. Ah, que, perdoneu, m'he deixat dir. Què us demanem? Us demanem que actueu de qualsevol, d'alguna manera, però que es contacti amb aquestes immobiliàries, que ho sàpiguen, que nosaltres ens hem vingut a queixar i que la regidoria va darrere d'ells. O si no se'ls pot fotre una multa, perquè és que veure aquesta gent, si mateixen el telèfon, que tots són immobiliàries. Llavors jo no sé si hi ha una manera d'anar directe sabent el telèfon. Si no, jo us dic, nosaltres ho hem fet així. Anant amb telèfon, no veig públic i... Hola, mira, aquí un pis, tal, tal, guai, guai, sí, no. Mira, m'agradaria venir a l'oficina i aquí a l'oficina, eh? Estan avisats, costa, però...
És que nosaltres ja estem cansats de fer de bon. A veure, llavors, aquests els quedarem nosaltres perquè per si volem fer alguna acció o alguna cosa contra les immobiliàries, però us hem deixat un de cada amb els telèfons que sabem, d'acord? Hola, me llamo Valis, del grupo de habitatge de Sants. Vale, yo, bueno, estoy siempre y tranquilo porque no estoy. Ayer vinieron los buzos, me han dicho tienes 48 horas para dejar el piso. Vamos a venir 5 minutos, coges lo que tienes a mano, con mi hija de 9 años. Eso ya ha pasado hace 4 años, en Padrerola me han echado la calle, la Generalidad, han rechazado mesa de emergencia, me han echado una pensión 9 meses. Con 3 pensiones, 9 meses, cambio, mudanzas en los albergues. Pequeño, con mi hija enferma de compartir baños, mi mujer, que es de aquí, mi hija nació aquí 9 años. Llevo 10 años en Cataluña, estaba aquí, luego en Canarias, luego aquí. No podía aprender catalán, no tengo problema, hablo 5 idiomas, voy a mi casa, sopla la pica, quiero aprender, pero... Mira, que además tengo el teléfono de Civic, ¿vale? Lo he cogido porque había una farola, quería caer donde vivo, en Noguera Pallaresa, he llamado, han quitado la valla, he vuelto a llamar, y los turistas me preguntan de Kuwait, de primera calidad, si estaban solo la mía para mandar mi familia a los albergues, digo, está bien, tranquila. Y antes les decía que es el mejor sitio, más seguro. Me escuchas, ¿sabes yo? ¿Y dónde estoy? Por hacer, lo dejo no solamente limpio, yo lo arreglo. ¿Y por qué? Estáis preguntando por qué tengo desahucio, ¿no? Porque estoy en una casa de Cuba, en Noguera Pallaresa. Me han hecho un contrato falso, una persona de mutua de terraza, tenía 2 pisos vacíos, cerrados 3 años, con humedad, con el agua salía de la pared, la luz quemada del año 50, yo he hecho todo el arreglo, yo lo arreglé. Después de engañarme, arreglé, gasté mucho dinero que no tenía, tengo facturas sin pagar, mis amigos han ayudado para que digan algo que he hecho bien para el barrio, trabajo de Generalidad. Y me dicen que es un delito, ¿vale? Me quieren echar a la calle por segunda vez después que me han echado en Pagueroa. ¿Y sabéis cómo he llegado a coger este piso? Porque estaba una pensión, así 3 metros cuadrados. Mi cosa hacía un trastero, mi hija sufriendo, mi mujer depresión, hemos divorciado, mi hija enferma. Yo aguantando la depresión de mi mujer, intenté ayudarla. Que no puedo más, estoy tomando pastillas. Ayer los mozos me echan a la calle por segunda vez, mi hija. Llevamos toda la mañana a Pitalla. Había un francés con nosotros. Me dice, ¿cuándo tiene años tu hija? Yo he dicho 9. Dice, ¿ellos tienen hijos? ¿Cómo pueden hacer eso? Yo digo, no has visto nada. Lo que no tienen alma, no tienen sangre, no tienen corazón, no tienen civilización. Francia está tan cerca, pero tan lejos de civilización. Eso de civic no existe. Un barrio digno, no, no existe, no puedes decir si no hay vivienda digna. Eso es muy grave lo que estoy diciendo. No es normal, como ha dicho este francés, yo tampoco lo veo normal. Nadie ve normal que una menor a la calle, por segunda vez. ¿Lo ves normal? ¿Verdad que no? ¿Pero por qué lo estáis permitiendo? Es una dictadura. Eso no es, ¿sabes? La dictadura está aquí en Sanz, en Barcelona, en Cataluña. Yo no quiero, no estoy con Pipe, no quiero, es otro tema, no quiero hablar, estoy muy civilizado, muy abierto. Yo donde vivo mejoro. Son todos más que vecinos, hermanos, yo ayudo a todo. Y lo estoy haciendo y mejoro mucho. No me quieren un techo para trabajar porque tengo discapacidad 44%. No quieren darme trabajo para que también aprendo catalán. Y no quieren, incluso yo descubro trabajo, autónomo, asistente personal, porque hablo 5 idiomas. ¿Sabes? Yo descubro, pero no me quieren ni dar ayuda de autónomo hasta que me den de baja, porque no he pedido. Lo he intentado, pero no tener techo, y la enfermedad, y los papeles, la democracia, eso, la burocracia de los papeles, todos los días, servicio social, mi tacha. Mira, tengo aquí un montón más de papeles. Aquí pidiendo hablar con el consejo de ayuntamiento, no me responden. De un mes, allá dice otra. ¿Vale? Hace del 2014 me echan a la calle,
a un escrito no me ha respondido todavía, de 2015. ¿Sí? Vale. Y tengo aquí papeles, tengo en casa cajas, tengo muchos, ¿sabes lo que he sufrido? Todo, tengo discapacidad. Eso es dictadura, ¿sabes? Eso es sinvergüenza. La ley, ¿dónde está de la vivienda digna? No puedes decir barrio digno. No puedes decir, ¿sabes? No sirve de mucho quitar las placas de Franco, que me lo ha agradecido el señor. Las placas de Franco son detalles y dejar las leyes de Franco. Y lo permitís. Y la generalidad que me echó la calle una menor lo vuelve a hacer. Estoy asustado. La abogada me llamó antes de entrar aquí, que lo ha dejado solo dos días hasta el viernes. Hacer algo, por favor. Eso sí que es grave. Una hija en Sanz. Sí, yo sabemos que hay vivienda del ayuntamiento. Tenemos notas simples de todos. Sí que hay. Y hay de bancos, hay de mutua de terraza. Yo arreglé el piso. Yo ese trabajo de generalidad, como me lo premian, me lo... Es un delito, soy delincuente. ¿No? Y la mutua terraza la permite, son los delincuentes que están pagando al juez o al ayuntamiento, generalidad, estáis permitiendo delincuencia, corrupción y dictadura. Si no responder mi solución, hablar con mutua terraza que me dejáis, hasta porque tengo un piso en la mesa de emergencia desde mayo, pero no hay. El ayuntamiento dice no hay hasta que podrán un piso. Pero sí, han dicho positivo, que me van a dar un piso. Pero no quieren hacer nada a mi tacha. Dicen que no hay pisos. Es una cosa mentira, que hay piso de ayuntamiento. O me dais un piso, pero no quiero exigir ya. O decir mutua terraza que para, este señor arregló el piso. Ha hecho algo bueno en Sanz. Ha quitado la humedad, preguntar el edificio de lo que era para esa. Tiene otro abajo, lo han arreglado después que yo entré en 2015, enero, en agosto, para decir al juez, el día de juicio, decirle tenemos todo ocupado. Perdona. Y ahora está vacío. Hemos oído ya. Y no estáis multando a la gente. Ya he oído, pero la, debe dejar de ir para otro lado. Yo quiero, mira, solamente quiero solución. Decir a esta mutua terraza que me dejan hasta que me dan. No nos hacen caso, dejar de mirar para otro lado. Hasta que me dan piso, dejar de mirar del otro lado. Por favor, mira, por favor. Vieja menor me van a echar el viernes. Era mañana. Era mañana. Sí, le puedo contestar, por favor, te puedo contestar, ¿vale? Vale, pero no quiero excusa. No, no, no. Me deja hablar ahora, por favor, y le contesto. Es fácil. Le pido, por favor, que me deje hablar y contesto para que la gente también sepa lo que está pasando. Me deja hablar, por favor, y contesto y nos ponemos en contexto. Su mujer y su hija están viviendo en Mollet, acogidas por la madre de su mujer. No, vimos. Perdone. Me deja, por favor, acabar. Nosotros le hemos escuchado. Ahora es lógico y es lícito que nosotros expliquemos expliquemos en lo que está pasando. Por favor, simplemente le pido que nos deje explicar lo que pasa, porque igual que usted ha explicado lo que usted ha vivido, nosotros también queremos. Yo lo miento. Me deja. Mi hija va a venir conmigo, díselo. Tranquilo. Díselo que va a venir mi hija conmigo, el sábado conmigo y cada miércoles. Díselo aquí. Díselo que mi hija está conmigo, tiene a su padre y a su madre. No le quitamos a nadie. Aquí sí. No le quitamos al padre y a la hija. Por favor, déjeme explicar y luego en todo caso usted rectifica. Por favor, yo déjeme explicar y en todo caso usted después me rectifica. En su momento ustedes fueron a servir a la habitacha, ya hablo de la, del momento en que este gobierno también cambia la serie del reglamento con la ayuda de movimientos sociales, porque si no las cosas tampoco se pueden hacer bien. Y usted, quiere decir que la primera parte de San Martín no la vivimos. Vivimos el momento en que usted va a la oficina de habitacha de Sanz.
En aquel momento no tenían ninguna orden de desalojo y se les dice que hasta que no llegue la orden de desalojo no se puede empezar los trámites de emergencia, de piso de emergencia. Y se les aconseja, como hacemos con todo el mundo, que mientras tanto, para seguir el caso, seguir ayudas que se les pueden ofrecer, vayan a servicios sociales. Esta parte de servicios sociales, digamos, no se han vinculado lo suficiente. Seguimos habiendo en el momento en que ustedes tienen la orden de desahucio, de desalojamiento, se empieza el trámite de emergencia, pero en aquel momento también se les pide una documentación para actualizar el tema de ingresos, que es un tema que está recogido, que se ha de hacer de esta manera, pues ya le digo, por los acuerdos tomados. Va a la mesa de emergencia, de emergencia social y residencial, y es verdad, se le adjudica el derecho a un piso. No podemos, y en eso hemos de reconocerlo, no tenemos automáticamente los pisos. Luego usted me contesta, por favor déjenme acabar. No, hay 160 familias en la situación, en espera de que se les pueda dar el piso que ya tienen el derecho adjudicado, ¿de acuerdo? Siempre se nos dice que el ayuntamiento tiene pisos, nos gustaría tenerlos. Ustedes dicen, y siguen diciéndolo, y en muchas otras ocasiones, que tenemos, ¿vale? Les hemos pedido muchas veces que nos den las listas de esos pisos que ustedes dicen que tenemos vacíos. Si tuviéramos pisos vacíos, ustedes creían que estaríamos pagando los alojamientos alternativos que estamos pagando. Nosotros estamos para que cada familia tenga su vivienda digna. Ya le digo, ustedes dicen que tenemos muchos pisos, nos hablan, no nos dicen dónde. Yo les pido, por favor, una vez más, que nos digan qué listas dicen ustedes que tenemos los pisos vacíos. Porque si es cierto, y desde el distrito, entonces podemos reclamar a quien nos está diciendo que no tenemos, lo haríamos. Pero en estos momentos no tenemos pisos suficientes para poder adjudicar a las familias. Se le ha dicho esta mañana en Habitacha, cuando han ido, que se volvería a hablar con la propiedad para intentar una vez más, si pudieran llegar al acuerdo, de dejarle a usted vivir allí hasta el momento en que ese piso que tiene el derecho adjudicado se pueda hacer efectivo la entrega de llaves. En ese trabajo se está haciendo, en este trabajo estamos comunicados con Habitacha y lo están haciendo. Eso es lo que se le ha dicho a usted esa mañana. No entraremos en más detalles de cómo ha sido todo el trámite y todo este tiempo que usted ha ido a Habitacha, creo que no es necesario hacerlo, todos sabemos los nervios que hemos pasado, todos, ustedes, por supuesto, el que más, usted y su familia, pero que ya le digo que el problema es, en estos momentos está en Habitacha, con la SIFO, intentando que la propiedad acepte el estar usted allí hasta que podamos darle ese piso de emergencia. También decirles en su momento que el trámite también se demoró un poco porque ustedes pedían, en el momento que decidieron separarse, pedían dos pisos y tenían, entonces les dijimos que para hacer eso teníamos que cambiar las solicitudes, renunciar a unas y hacer las otras, se les dijo y también está escrito. Pero en ese caso estamos, esto es lo que ustedes esta mañana con Habitacha se ha acordado y esto es lo que se está trabajando, que la propiedad del piso acceda, después de muchas negociaciones con ellos, a ver si puede acceder a que usted se quede allí hasta que tenga ese piso. Pero ya también le digo que hay 160 familias esperando un piso, que desgraciadamente los propietarios con la bolsa de Lugué tampoco están... prefieren hacer especulación, pequeños propietarios que son a lo mejor nuestros vecinos, también, quiero decir que nos corresponsabilicemos todos, que a veces los especuladores los tenemos mucho más cerca de lo que nos pensamos, y esa bolsa de Lugué que también nos tiene que ayudar a poder rebajar esa lista de espera, tampoco los propietarios nos prefieren ganar más a corto plazo que dejarlos. Todo eso
y también quiero decir que una reforma de ese reglamento en el que se amplían las situaciones que pueden ser susceptibles de tener un piso de emergencia, se aumenta también el baremo mínimo que existía antes, que no se podía subsistir para tener ese piso, hace que pueda, que mucha más gente pueda tener ese derecho, con lo cual nos encontramos en esa situación. Todo eso hace que tengamos, y repito, y me sabe muy mal tener que decirlo, 160 familias en una lista de espera para poder tener ese piso que ya tienen adjudicado, realmente poder hacerlo efectivo. De acuerdo, solamente quería explicar esta situación para recordar que esta mañana ustedes han llegado a un acuerdo con Habitatge para intentar que la propiedad pueda... No se falta, gracias. Que sepa que esta tarde me llamó un poquito. No, solo corregirle algo, que me llamó antes de entrar la directora de Habitatge, Maite, me ha dicho que no han conseguido hasta mañana. Que me va a llamar, cuando le llaman ellos mañana, que no va a ser primera hora, me va a llamar. Que hoy no ha sido, me ha dicho esta tarde, al final mañana. No pasa nada, un día, pero tenía desahucio para mañana yo. ¿Sabes? Desde mañana. ¿Sabes? Para echarme otra vez a la calle y no quieren hacer nada. Otra vez a la calle y solo la misma excusa. Lo que has dicho de la lista que me traes lista, ¿sabes cuándo lo he escuchado? 2014, el director se llama Alcoy de San Martín, me decía lo mismo. Y lo que me decía esta mañana la directora, le hemos llevado 26 pisos una lista, lo hemos llevado en 2014, hace 4 años. Este es muy antiguo, esta historia, cambiar. Acá está claro, quedan 10 minutos, vale. Encara que no pasó res. Vale, pero estoy diciendo cosas que escuché hace 5 años, lo hemos hecho, hemos llevado 26 y otra de 15 y 17. Hemos llevado lista, hemos hecho trabajo de ustedes sin cobrar, y yo voy todos los días, me están ya servicios, he traído todos los papeles. No tengo ayuda ninguna, Estado, yo todo lo no me permite nada, ¿sabes? Estoy bastante mal con el trabajo. Le hemos escuchado claramente, ¿vale? ¿De acuerdo? Sí, sí. Vale, hay un piso aquí del ayuntamiento aquí mismo, ¿sabes? A ver, un poco. Un segundo. Le hemos escuchado 10 minutos, le hemos dado una larga explicación. Podemos seguir hablando cuando terminemos, pero creo que por respeto al resto, ¿no?, de ciudadanos que están aquí y que también quieren preguntar y compartir otras cuestiones, creo que tendría por ahora de dejarle hablar al resto. En todo caso, cuando terminemos, si quiere, seguimos hablando, ¿de acuerdo? Creo que es lo más justo ahora mismo. O sea que, si continuamos, por favor, con el siguiente. ¿Cuál es el siguiente? Hi ha 6 paraules demanades, 7. I en faltaria algú més? 8. Soc Paquita del carrer Marco i voldria tornar a remarcar el programat protestar-la quasi sempre en totes aquestes reunions. Ja sé que no és cosa vostra, però vosaltres dieu que feu les pertinents reclamacions a poder el metro de Sants de posar l'ascensor. Perquè jo estic veient barris que no són la gent tan gran com aquí i tenen el seu ascensor i aquí no sé què passa, que no hi ha manera de que ho poden aconseguir, no sé. És que és una cosa que fa tanta falta que no sé què més s'ha de dir. Cada vegada anem recordant. I per una altra part, la línia del 70, que agafem al carrer Badal quan vaig cap a mar, quan vaig cap a muntanya, la primera vegada que ve, allà hi ha una estació de l'autobús. Després venen unes motos que no sé de qui són. Després ve tot el que és d'una cafeteria, tot ple de taules. Arribes fins a la cantonada. Jo veig l'autobús a aquella banda, per molt que vulgui córrer, m'ha dit pagada o em s'ha escapat a l'autobús, perquè tota aquella banda d'allà no hi ha accessibilitat. Vull dir, no hi ha manera de poder arribar. Tinc d'anar a donar la volta a tot el que és la careta de l'autobús i una mena de parada, perquè tota aquella cantonada està ocupada. Hi ha també entremig un arbre, tres motos i el de les botigues aquestes, les taules de la cafeteria. Jo no sé si això no ho ha vist ningú més, però ja té que passar la Guàrdia Urbana, en fi. I després una altra cosa que voldria també posar sobre la taula, perquè ja fa diverses vegades que vinc i no ho sento dir a ningú. El carrer Tenor Massini, quan hi ha idea de poder-lo arreglar? Perquè és dels carrers que estan malament, que fan d'antic que s'ha de fer.
Sí, sí. Molt bé, de grup d'habitatge de Sants. Entenem que l'Ajuntament ha fet millores en quant al dret a l'habitatge, el que ha volgut, entrant a la mesa d'emergència els casos d'ocupació que abans no entraven, però pensem que no s'està fent el suficient. Quan es va entrar al govern es va dir que es faria un cens dels pisos buits. S'ha començat pels barris més perifèrics en els quals l'emergència és tanta que els pisos que estaven buits ja estan ocupats. Llavors, lògicament, el cens de pisos buits és molt menor. No sé de quina manera, això l'Ajuntament ha d'idear-lo, és tenir la llei del 2015 de la Generalitat, en la qual es pot fer tanteig i retracte amb la venda de pisos. Es poden multar els pisos buits que estan en mans de les entitats i grans especuladors. Llavors, pensem que no s'està fent lo suficient, perquè quan ha sortit el diari que van posar unes multes, etc. S'està jugant amb uns pisos que va donar la banca. No vol dir que siguin tots els que té la banca. Llavors, en el cas d'emergència com el que estem, hem de mullar i posar tota la maquinària realment a funcionar. Quan els pisos en qüestió entren a la mesa d'emergència, resulta que estan fets malbé i es triguen mesos en acondicionar els pisos. No entenem que l'Ajuntament de Barcelona, sent tan gran, hagi d'esperar mesos per arreglar un pis. O sigui, a mi no m'entra en el cap. Si hi ha un contracte fet amb una empresa que no dona l'abast, potser es prescindeix del contracte i es fa d'una altra manera. Hi ha cooperatives, o sigui, jo estic segura que es pot ventilar molt més ràpid del que s'està fent als pisos que hi ha a disposició per posar-los a les meses d'emergència. Després, una altra cosa és el que està succeint a molts blocs. Aquí tenim el Joan de Entensa 151, en la qual els que compren els blocs tanquen aquells pisos deixant sense ventilació, fent la vida impossible als veïns, en el qual sabem que el moving no és només putejar molt la bèstia, sinó que són petites coses que fan que la teva vida sigui més incòmoda. Llavors, de la mateixa manera que fent front al turisme ha fet tot el curro de dir, bueno, aquests paperots que el que estan fent és donar una especulació, estan matxacant a propietaris que potser tenen una hipoteca amb el banc, sabem com juguen els bancs, que si tu no pots pagar aquest deute, tranquil, ven el pis i liquidem el deute. Llavors, incorreríem en la història del tanteig i retracte, a més que queda per allà sota. Llavors, es poden fer moltes coses, no deixar penjar cartells als especuladors, fer-los controls reals, perquè sigui incòmode especular en aquesta ciutat. Clar que un veí que diu, mira, doncs em va costar tant i em trauré un benefici. Clar, perquè estem jugant a que l'habitatge és una mercaderia. Llavors, pensem que l'Ajuntament no està fent el suficient. Bueno, n'hi ha un moix. que no sé si es pot parlar d'això d'aquí, he arribat tard, però
veritat que vaig avui amb grosses, però tampoc puc anar amb cadira de rodes, perquè els acers estan fent un fàstic. Estic al carrer Alcolea i aquesta setmana s'està acabant en el carrer Santa Cecília el que és les aceres perquè estaven fent un drama. I tinc altres problemes, com per exemple que la cadira no m'entra a l'ascensor, l'he de pagar, etc. No puc circular. Total, que l'única cosa és que m'he de comprar una elèctrica, però bé, això és una altra cosa. Quan es pensa realment fer un ascensor a l'estació de la plaça de Sants amb 7 sortides i que un cotxet no pot baixar, un invident no pot baixar si no va acompanyat, un que porti unes crosses com les porto jo, no el pot ser. Llavors, i una altra cosa, després, també, a l'hora de per què no puc circular bé pels carrers, perquè hi ha quantitat de bicicletes en els pals de senyalització de 30, d'aquí, d'un mes a l'altre, no es pot passar. I les motos també, que moltes vegades estan per sobre. A vegades no es pot passar. Que es miri, que es controli, perquè no es pot passar. I una informació més, que no sé si la coneixeu, és que en el carrer Montxó de Palau, fa un mes, a una antiga llibreria que estava tancada fa 3 anys, fa un mes aproximadament està ocupat. Jo no sé qui se l'encarrega, he vist sortir una vegada els personatges, em queda dins de casa, però sé que està ocupat entre un massagista, perquè algú, si saps, té la fotografia del lloc, entre un massagista i una perruqueria. En allà, doncs, hi ha uns ocupes. Hola, bona nit. Soc el Josep Beltran, veí del carrer Burgos. Bé, jo no tinc cap tipus d'afany de protagonisme, però tinc vergonya ajena de tindre que sortir ja per tercera vegada d'un acte sol·licitant la mateixa petició a la regidoria de l'Ajuntament. En paraules textuals del senyor Ferrer, l'última que teniu l'acte, que s'ha aprovat avui, que la propera no acceptaré que s'aprovi si no es compleixen els requisits, d'acord? Es va comprometre a ell que es faria una comissió de seguiment pel tema del carrer Burgos i que seria abans de les vacances del mes de juliol. Estem al mes d'octubre, a finals, i aquesta comissió encara no s'ha convocat. No em serveix que em demani excuses, com sempre fa, i que és culpa d'ell. Vull dir que el que volem són solucions. Perquè si no, després serem els entesos i hem de sortir tant el gerent del districte com jo a parlar a televisions demanant informació quan nosaltres dos no tenim cap tipus de problema. Vull dir, el que demano és que es faci aquesta comissió de seguiment i que s'hagin informats, però ja. Gràcies. Sí, està. Ha sortit el nom. Sí. No sé què ha marxat, jo. El senyor Antonio Pachón. Pachón. Les plantes mortes... Sí, perquè també ho ha dit una senyora. Explico el tema de les plantes mortes. En una obra, l'obra té un període de garantia. Qualsevol jardinera, i és exigència del propi ajuntament, ha d'estar connectada... Sí. Doncs, repeteixo, qualsevol obra té un període de garantia. En funció de l'import de l'obra, la garantia pot arribar a fer fins a un any. Llavors, tot el que són les plantes, l'Ajuntament no les recepciona fins que aquestes plantes han arrelat bé i estan vives. Si durant aquest període que l'Ajuntament no recepciona, l'Ajuntament no es fa càrrec del manteniment d'aquestes plantes.
Per tant, és la constructora, l'adjudicatària, la que ha fet les obres, qui ha de substituir-les i quan l'Ajuntament les recepciona en perfectes condicions. Aleshores, en aquest cas, sembla que el problema és que no s'havia connectat l'aigua, per això no regava, totes les jardineres estan connectades a un sistema de reg, l'Ajuntament no va regar jardinera per jardinera, i aleshores és possible que per aquest error les plantes morissin, per tant la constructora haurà de tornar a reposar les plantes abans que l'Ajuntament recepcioni el conjunt de l'obra. I això sense cost per part de l'Ajuntament, evidentment. Bé, en tot cas, sí. En la llei de Constitució, regulació semafòrica, ho mirarem, demanarem que es revisi aquesta regulació semafòrica. El que no m'ha quedat clar és quin és el problema, si és es creen moltes cues o sí, en alguns sí. períodes del dia, en unes hores determinades. Mira, el tema és que quan es tanca el semàfor de Madeuller, sí. correcte, aleshores només accedeixen tres vehicles a la placeta de Sant Madí, per entendre'ns. Mm-hmm. Esclar, queda restringit bastanta circulació des del Madeuller. Però això en unes determinades hores del dia, perquè hi ha altres hores, sí, altres hores que passen bastant. Sí, no, a veure... Jo utilitzo una certa freqüència i algunes vegades... Algunes vegades. Mira, jo deia a tema de futur, com que teniu previst de que ha de posar el B7, sí, no? Sí. Sí. Aleshores, doncs, saber que el B7 serà bastant gran, no passarà com els autobusos normals, i això també restringirà el trànsit. Sí. Jo crec que és un problema de senyalització semafòrica, coordinació semafòrica. No, suposo que sí. En qualsevol cas, també li dic que amb la nova xarxa de bus, sí. la regulació semafòrica s'adapta a aquesta nova, als nous, diguem-ne, carrers, s'adapta al pas de l'autobús, perquè el que volem és una velocitat de circulació mitjana, circulació del transport públic alta, perquè, diguem-ne, sigui una opció avantatjosa agafar l'autobús i no el vehicle privat. Però ja li dic, és una qüestió que comunicarem. De vegades només és en períodes horaris, llavors en aquells períodes sí que es pot eixamplar la freqüència i disminuir-la en altres moments on no hi ha tanta circulació. Moltes gràcies. Sí, Lucía Reina. Hola. Patis oberts, escola pràctiques, escolta, ho preguntarem perquè no està dintre del llistat d'escoles i els patis oberts, evidentment, fins a les 12 de la nit no estan. Pot ser que l'escola tingui un horari nocturn? No, aquest estiu sí que han estat. En quin esport? Tenen algunes entitats esportives de sessió de l'horari. Escolta, ho parlarem, ho revisarem això. I fem festes, també. Sí, també hi ha una neteja, també ho he vist, que avisarem a neteja, de vegades com les neteges moltes fan en màquina, si hi ha fitons i no poden accedir. Si no poden accedir... No, ja busquem la manera. No, que a vegades és un problema, no cal que li heu vist. L'estació d'autobusos. El tema de plantes mortes ja n'hem parlat, l'estació d'autobusos, t'explico. Aquest era un projecte que havíem de resoldre relativament ràpid, o almenys això és el que ens prometíem tots els que hem estat ficats. La concessió, és a dir, la cessió d'autobusos és una concessió de la Generalitat. Aleshores, arran de les queixes, ja fa força temps, ens vam reunir al districte, amb la Direcció General de Ports i Transports, de Transports Terrestres, i el concessionari. I vam arribar a un acord, que a més vam signar amb un conveni, amb el qual cada un de nosaltres es comprometia a fer una sèrie d'actuacions. La nostra era la millora de l'organització d'aquella. La pavimentació és una de les coses que estàvem esperant que es fessin les obres aquestes per fer-la, la que estem fent ara, la pavimentació que estem fent ara. I el concessionari es comprometia a substituir els mòduls per uns mòduls molt més transparents i amb molts més serveis. Una cosa que has dit al final, ja hi ha subministrament d'aigua i clavegram instal·lat perquè ja hi ha uns serveis allà. Sí, per tant, estan a la punta, no pel nou mòdul. No t'amoïnis, no, aquest no serà el problema. Aquest no serà el problema. No, però vull dir que ja hi ha una instal·lació, ja hi ha presa d'aigua i clavegram en la zona, per tant no caldrà tornar-ho a aixecar tot. I aleshores, el que ha passat és que de cop a dir que no havia dit res mai dels mais, de cop va dir, ah, aquest terreny és meu.
i per tant heu de demanar una cessió de l'ús de l'estació d'autobusos, quan no ho havia fet mai. I això ens va retrasar, però mesos llargs, perquè la petició, la cessió l'autoritza Madrid. I per tant vam triar bastants mesos a aconseguir la cessió. Quan ja teníem la cessió vam dir, bé, ara comencem. La cessió la vam tenir el 2 de febrer. Efectivament, ara comencem. Sí, exactament. I va ser a partir d'aquest moment. I aleshores l'amo de l'empresa, de la concessionària, es va posar malalt. Ha estat malalt. I és ell qui portava, és un home gallec. El coneixes? Doncs ja no explico més coses. I aquest senyor ha estat malalt una bona temporada i era ell qui ho portava. Quan ha volgut tornar a contractar i ha dit, escolta, per aquell preu que vam parlar, m'instal·les els mòduls, l'empresa ha dit, no, no, és que les coses han canviat i ara el preu és X. Ara estan discutint i negociant aquest preu. Sí, és veritat, tenim algunes actuacions al districte que ens van com la seda. I n'hi ha d'altres que no ens passa això, i a la lleialtat s'encenca, doncs hem tingut molts problemes fins que no l'hem pogut posar en marxa, empreses que van abandonar l'obra a mitja obra, penalitzacions que hem hagut d'aplicar, i en aquest cas l'estació d'autobusos també sembla que hagin trepitjat allò que es trepitja, que no vols trepitjar mai. I hem tingut, sí, hem anat venint allò, cada vegada que hi havia una opció bona i una dolenta, sempre ens passava la dolenta. Jo confio que en 3-4 setmanes la discussió, la negociació que estan fent el concessionari amb l'empresa arribi a bon port i ja es facin les obres d'una vegada i acabem amb la història de la millora d'aquesta estació. Es pot fer un seguiment de quan arribin a aquest port? Sí, l'únic que ara estem esperant és que la negociació arribi a bon port. Aquí sí que el districte no hi té massa a dir, més que anar insistint i anar trucant en aquest senyor que tu coneixes i que és gallec, i que ja sap que els gallecs de vegades no ho saps de saber mai. Hi ha aquí tan gran que és. Perdó? Hi és el terreno que hi ha aquí, que és apartament de cotxes i motos, tot això terreno... És de titularitat municipal. Ah, de la cosa que és. És de l'Ajuntament, sí. I perquè no s'ha fet un apartament d'autobusos, una estació d'autobusos soterrània, que era el millor. Aquesta possibilitat està dintre d'un gran projecte d'ampliació i remodelació del conjunt de l'estació de Sants. És un projecte que, com costa tants diners, ara com ara, les relacions amb Madrid no són tan dolentes com el govern central, però en fi, és un projecte d'aquests en el qual primer ens hem de posar d'acord en què volem fer, diguem-ne, Ajuntament de Barcelona i Madrid, Adif, i una vegada això haurem de decidir qui paga i qui paga què. Amb la qual cosa, jo això sí que, en fi, us ho dic amb confiança, és un projecte molt, molt, molt a llarg termini. Gràcies. El senyor Ramon del carrer Sagunt, sí, sí, la senyalització de la Ciutat de la Justícia, sí, ho entenc, el carrer Sagunt sí, però, ostres, és bastant fàcil d'arribar, és anar a Gran Via i tirar cap a la Ciutat de la Justícia. La vella de la carretera de Sants, es vota per Itàlia, avui. Exactament. Sí, sí, el que passa que també podrien anar fins a la Rambla Badal i no, o anar fins més allà, a Via de Blanca tampoc. Baixa Joc Solà. Via de Blanca. Via de Blanca. És senzill això, es posa un poste. Sí, el que passa que el poste l'hauríem de posar a molts llocs del districte perquè la gent que es perd per aquí, evidentment, pot ser el carrer Segon, però pot ser també el carrer Uginelles, pot ser a molts llocs. Sí, sí, no, ja l'entenc, ja l'entenc. I després se'n van contra el carrer Burgos, contra la direcció baixa. No, sí, ja ho entenc. El que també els dic és que no podem anar posant senyalització en carrers interiors del districte, diguem-ne, posar senyalització d'equipaments de ciutat importants, diguem-ne, té relativament poc sentit. Però aquest és un servei que té que funcionar, eh? No li dic que no. La Ciutat de la Justícia està ben senyalitzada a la Gran Via. I és per on els cotxes han d'accedir per anar a la Ciutat de la Justícia. En carrers interiors no hem de donar gaires facilitats, perquè si no se'ns omplen de cotxes de gent que no és del barri i que la travessa per fer dreceres. I aquest és el problema. Doncs allà donen molta confusió. És el problema, coi, és
Jo suposo... El soterrament de contenidors, li explico... El soterrament de contenidors, li explico... Aquesta, la recollida pneumàtica d'escombraries, que és amb aquests contenidors soterrats, és una tecnologia que aquest Ajuntament ha abandonat. Ha abandonat. Ha abandonat perquè és molt cara i molt ineficient. És molt cara i molt ineficient. I ara com ara ha optat per la recollida amb contenidors, amb superfície, amb tots els problemes que això té, i està començant alguns projectes, l'any que ve comença a Sarrià, de recollida porta a porta, que és, sembla que és la tecnologia, que és el sistema que més garanties dona de recollida selectiva. A nivell de ciutat no estem superant el 36% de recollida selectiva d'escombraries. Va haver un moment que vam posar el 39%, però després hem anat baixant, ens estem al 36% i ens hem quedat estancats al 36%. Les ciutats que milloren, que millor recullen selectivament i que tenen uns percentatges més alts són les que recullen porta a porta. I és evident que aquest recollir porta a porta vol dir que els habitatges o els edificis han de tenir alguns espais on guardar els contenidors de cada edifici, i això és molt difícil. S'ha començat per algunes zones i s'ha començat per Sarrià, que començarem amb l'experiència de recollida porta a porta. La recollida pneumàtica, ja l'he dit, en els llocs on ja existeix es mantindrà, però ja no es faran inversions per fer més recollida pneumàtica. El senyor Jordi Voltaina. Abans a la plaça Súria sí que està molt clar, i ho informo, sí que està molt clar les terrasses, el nombre de taules que pot posar cada bar. I això està tan clar com que hi ha una etiqueta en totes les portes dels bars que diu el nombre de taules i nombre de cadires que pot tenir. Ho podeu entrar a qualsevol bar i podeu comprovar. Allà posa les taules i cadires. És veritat que hi ha bars que tenen tendència a incomplir de forma sistemàtica el nombre de taules i cadires que tenen autoritzades. Això, quan nosaltres ens arriba la informació, fem inspeccions i sancionem. Aquesta sanció la pot fer la Guàrdia Urbana, la podem fer nosaltres amb els nostres inspectors, i el que podem acabar fent al final és retirar la llicència de terrassa si una persona en un bar de forma reiterada incompleix el nombre de taules que té al carrer. No, era més que res el tema que incluïu aquesta zona en el que estem planificant pel bar. Has comentat després un altre tema, que és que s'estaven instal·lant molts barris en aquesta plaça. Ningú sí, però no poden fer-ho. Darrerament, no. Aquí... La Maria. Contesta. No, però... Jo simplement... És la consellera de la Morpeta, perquè la plaça Súria correspon a la Morpeta. Jo el que us demanaria és que vinguéssiu a la comissió de seguiment i en parlem allà. Perfecte, doncs ho parlem allà i anem a tractar. Que feu un cartell o alguna cosa? Sí, igual. Sí, els cartells aquests de recerca de pisos. A veure, l'Ajuntament té uns inspectors de via pública que quan detecten aquests cartells col·locats de forma inadequada els denuncien. Hi ha algunes entitats en aquesta sala que han patit alguna multa per col·locar el cartell en algun lloc que no tocava. Sí. Una cosa és que sigui una entitat, és el que té... No, però el que vinc a dir que hi ha uns inspectors que no miren els cartells de les entitats, miren tots els cartells. El que farem en aquest cas, tenint els telèfons mòbils, diguem-ne, nosaltres hem de tenir una foto del cartell penjat en el lloc i l'han de... No, ja ho sé que el perdrem nosaltres, però ha de ser un inspector qui el trobi, aquest cartell, diguem-ne, aquest és el problema. De totes maneres, sí que podem fer una acció puntual amb aquests telèfons. De vegades també la persona que posa aquest número de telèfon no és ben bé de la immobiliària, sinó que és una persona que va a comissió de la immobiliària. En fi, hi ha situacions bastant... Els hi preguntes. Sí, vinc a comprar-te. Escolta, però ma mare vol saber tal com va això i passar per l'oficina. I immobiliària. No, no et dic que no. El que farem un advertiment, el que sí que els hem fet és un advertiment
de dir-los, escolti, vostè ha penjat cartells al carrer, sàpiga que això està sancionat, per tant, la propera vegada que descobriu un cartell d'aquests, incoarem un expedient. Aquest any han proliferat, ja el dic. I proliferaran mentre el mercat de lloc de l'habitatge estigui en fase ascendent. Això passa. Sí, jo crec que ja està. Bueno, ara es pot anar a parlar a l'Esther. Sí. El tema de l'ascensor. A veure. Ui, allà. Funciona? És que no sé tu. No, a veure. No, apreta, apreta. Tens apagat. Era, cuando era con permiso, era como me iba a responder. No se escapa nada. Venga, saque, no saque. Era un... amb el tema dels ascensors de la plaça de Sants, les competències, ho hem dit moltes vegades, les té la Generalitat de Catalunya. És qui ho ha de fer. El que passa és que nosaltres, com que a més estem en un projecte, i han redactat un projecte, amb 6 ascensors. El problema que hi ha en aquella plaça és que també s'articulen les vies de l'AVE, etcètera, etcètera, i l'intercanviador. No es poden fer els ascensors normal i corrent. S'ha d'haver-hi a cada tram uns ascensors. Hi ha, estava projectat per la Generalitat, que si té les competències, 6 ascensors. Per tant, el projecte el feien inviable econòmicament, ens deien. Aleshores, el que vam dir nosaltres és que havíem de solventar d'alguna manera l'accés a l'estació pels cotxets, per les cadires de roda, per la gent que no podia baixar escales, etc. I hem plantejat un projecte amb 2 ascensors que cobreixi també l'intercanviador, i ara el que hem de fer, els hem dit que això en aquest moment ens serviria per poder donar una solució provisional fins que ells tinguessin els diners per fer tot el projecte que volen fer, i hem plantejat aquests 2 ascensors. El que ara estem negociant amb ells és la prioritat dels treballs que ens tenen encarregats amb aquesta prioritat, que el nostre projecte l'acceptin, el trobin correcte i li donin una prioritat doncs d'1 sobre els altres que tinguin. Això és el que està en aquest moment. Val? Jo particularment... Sí, no, aquí, perquè no estava. Jo el que dic és que possiblement el tècnic que va presentar el projecte va dir això. Jo com a política estic defensant és que mentre no hi hagi la possibilitat de fer el projecte que la Generalitat, que és qui té la responsabilitat de fer-ho, pot fer, que en facin que donin prioritat al projecte que hem presentat nosaltres. Però és que ho ha de fer la Generalitat, no ho hem de fer l'Ajuntament. Pues això estem fent, això ja que li estic explicant, però el que jo preti, el que nosaltres haguem plantejat un projecte que l'haguem pagat nosaltres, per buscar una solució provisional, no significa que la Generalitat l'accepti. La Generalitat ha acceptat, en aquest cas sí que ens ha acceptat el projecte, ha d'estudiar la part tècnica i ha de decidir quina prioritat li dona davant d'altres projectes que té per fer ascensors als metros, etcètera, etcètera. Nosaltres estem reclamant, però no som els que manem en aquest cas, sí. Ni els que posem els diners. Aquí a nosaltres tampoc podem fer pressió, perquè si tu no vas fer pressió, jo encara menys. Plegades sí que podem fer aquesta pressió. Digue'm el que tinc que fer. No? Jo, nosaltres el que estem dient sempre, nosaltres estem fent aquest treball, però sí que és cert que en la part, no només amb l'Ajuntament, en aquests espais on vostès puguin també tenir reunions, que no sé si venen amb gent tècnics de la Generalitat, fer la mateixa demanda, que sàpiguen que no és una invenció nostra, sinó que hi ha una urgència. Sí, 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 sí. Ja li dic, quan vam arribar no ho enteníem el que passava fins que ens van explicar que el projecte que teníem fet, que sí que s'havien preocupat, però que donada les circumstàncies de tot com el nus de vies que hi ha allà, havien de fer, i amb l'intercanviador de la línia 1 i la línia 5, havien de fer
6 ascensors i pujava una quantitat que ells no podien assumir. Al principi vam dir, ostres, després vam dir, home, si nosaltres paguem un projecte que sigui, que per solucionar amb una immediatesa, que pugui donar solució a aquesta d'això, amb una certa immediatesa, acceptaríeu el projecte? Ens van dir sí. Vam fer el projecte i ara vam dir, vale, ara què l'heu de fer? Oh, és que tenim tants altres projectes per fer, vale? Doncs ens estem discutint perquè aquest sigui un dels prioritaris. I això és el que estem fent també. Sí, però cada barri suposo que fa la seva pressió i ja existeix. Una altra cosa, de moment, mentrestant, no es podrien posar escales mecàniques, que no en té cap. Estem mirant amb TMB fer un canvi de sentit de dues escales mecàniques perquè, però ens han de donar el vistiplau de seguretat, que posa problemes. Diuen que si hi ha una allau de gent en un moment determinat que hi hagués algun problema, si canviem el sentit i posem allò que s'han dit, en comptes d'un únic sentit com hi ha a les dues escales, podrien haver-hi problemes. Estem treballant amb això, també. Si no hi ha una sortida, no posen un sentit i el camí no es pugui donar una sortida o l'altra. És que no hi ha res, no hi ha cap sortida. Seguim mirant-ho, també. Vale. Sí, no, sí. Una cosa només. Oi que, perdó, a la plaça del centre és de l'Ajuntament? A l'ascensor? No. Les estacions del metro, el manteniment de les voreres, no. Ho dic perquè ja el manteniment interior de voreres i tal és municipal, però els accessos és de la Generalitat. És sí, exacte, qualsevol accés a l'estació és de la Generalitat. Gràcies. A veure, Llum, m'agradaria... És important un dels temes que has dit, que és veritat, possiblement no havíem pensat. Jo me l'apunto per treballar-ho, estudiar-ho. El tema de que hem començat per uns barris que en un principi, quan vam arribar, era on hi havia molta més problemàtica amb tema de desallotjaments i desnonament. I llavors, clar, hem anat donant cabuda, o sigui, donant allotjament amb aquests pisos que hem pogut anar aconseguint amb aquesta gent. I és cert que ara les tornes, o sigui, allà pot estar més solventat amb aquests barris perifèrics, per quant als cens, de pisos buits, i amb altres barris que possiblement doncs, hi hagi ara aquesta problemàtica, ens hagi quedat, doncs, els cens l'estan fent, però és cert el que has comentat. Hem començat per barris que en el moment en què vam arribar tenien una problemàtica impressionant i ara és cert que ens estem trobant que hi ha barris que estan pujant aquesta problemàtica quan altres s'estan lògicament estabilitzant justament per aquestes solucions. El tanteig es fa. El que també ens ha passat, i va una mica amb el que tu comentes, s'ha fet el tanteig i retractes, no em surt mai el nom bé, però justament a partir de que la gent ens va explicar que té un problema d'especulació o de moving del propietari, aleshores s'adreça, ho dic ja també perquè tothom sapiguem què fem aquests casos. Quan algú hi hagi un problema de moving en l'habitatge, el que ha de fer primer, o si sap algú que té aquests problemes, és habitatge, hi ha un servei d'advocat, això ho hem fet també a Poble Sec, que clar que en aquests casos es posa aquí, bueno, ja es fa el que s'hagi de fer. Llavors, l'haver actuat amb aquest tanteig i retracte amb aquests edificis que ens han vingut de denúncies de moving, lògicament eren habitatges també al districte que ja estaven, que ja tenien unes persones que hi vivien. I el que hem de mirar és com solventem el que puguem aconseguir aquest tanteig amb edificis que estiguin buits i que llavors puguem utilitzar per la taula d'emergència. Per tant, doncs, bueno, de vegades sembla que es faci la pilota, però t'agraeixo l'intervenció perquè m'ha donat peu a tenir en compte algunes coses. Era el tema de ventes que has dit que no has dit. Un segundo, por favor. Ja, però no tienes turno ahora. No, però és un tema. Tenemos un turno, sí. Estamos siguiendo respondiendo. Son las 9 de la noche. No, es que el tema que hay. Vale, has tenido un tiempo suficiente. Si crees que tenemos que ir hablando, hablamos luego cuando terminemos. Ya me has dicho de hablar. Vale. Solo una cosa. Venga, que si mañana, si no hay solución a la cosa, primero quiero que con todos ustedes la puerta de la vida ya. Primero que ya. Sisplau, deixem acabar. Deixem acabar i després el truc. Estan terminant.
deixem acabar. Deixa terminar, per favor. Una immobiliària... Doncs que... Deixa terminar. Perdona, perdona. Una immobiliària d'Israel que vende un piso a una casa i compra el servicio entero. Perdona, hi ha una persona que... Hi ha dues persones que estan esperant respostes, sisplau. Espera un moment. Espera un moment. Después lo hablamos. Por favor, un momento. Por favor. El viernes voy a coger mi hija. El sábado, domingo, ella ha dicho está con su madre. ¿Por qué miente? Va a estar con su padre este viernes. Y el viernes tengo un divorcio. Oye, por favor. Mi hija va a estar en la calle. Mi corazón va a parar. Por favor. No puedo. Tranquilo. Acabemos. Estamos acabando la sesión, después lo hablaréis. Les da igual, les da igual, lo mismo en la calle, ya está, pollo. Tema de parking, no, la parada d'autobús al carrer Badal. No, la parada d'autobús al carrer Badal. Sí, sí, sí. Aquella parada d'autobús. No, és que s'ha fet una cosa, no ho veig, no ho veig. Sí, el parking, sí, sí. El parking, les motos... El problema de les motos, les traces que impedeixen creuar. Les motos hi ha un arbre. Sí, sí, que impedeixen creuar. El que farem és mirar-ho i veure com podem endreçar aquesta zona. No, ha dit el carrer Massini, un carrer en mal estat. I explico com funciona l'Ajuntament. Amb cada mandat, les obres no es poden decidir un dia per un altre. Diguem-ne, el procés d'urbanització d'un carrer és un procés bastant llarg, perquè intervenen pràcticament totes les àrees de l'Ajuntament. Intervé clavegram, intervé enllumenat, intervé totes les companyies subministradores, perquè quan organitzem un carrer intentem que les companyies subministradores renovin també tota la xarxa d'aigua, de llum, de gas, intervé clavegram. Per tant, és un procés bastant complicat. Aleshores, la manera com tenim de programar aquestes urbanitzacions és a començament de mandat, fem una priorització de carrers, dels carrers que intervindrem, i llavors progressivament anem redactant els projectes i executant-los. Quan comencem l'obra, quan comencem una obra d'urbanització d'un carrer, portem més d'un any treballant sobre aquest carrer, fent el procés d'informació als veïns, explicant com serà l'organització, modificant si els veïns ens ho diuen, després tots els ocupadors... L'excusa que s'encontra més tard és que mi hija no està conmigo, vale? Tots els ocupadors. És excusa barata. Està con su padre i su madre. És una menor por segunda vez la echa a la calle, vale? Se trata de ese edificio a Israel y se le da la residencia. Eso es la verdad. Y hay piso vacío aquí en Lleve al piso pintado de ayuntamiento, lo merezco, estoy en sal, estoy hablando, ¿vale? Llevo en 2014 y me habéis hecho la calle, soy yo más viejo de la mesa de los primeros, ¿vale? Más sufrido, habéis destruido la familia, y vais a echarme y vender la calle, ¿vale? Mi hija también, eso no es normal, 2017 desde Cataluña, libertad, civilización, sigla, ¿dónde está? Recupero el to. Llavors, normalment ho planifiquem a començament de mandat i fem el llistat de res. El carrer Massini no està en aquest mandat, per tant, abans del 19 no el podrem fer. De tota manera, totes aquestes peticions que anem rebent al llarg del mandat, nosaltres les incorporem perquè en el moment de planificar les actuacions dels propers 4 anys, és a dir, en el següent mandat, tenim en compte aquestes peticions. Per tant, el carrer Tenor Massini el podrem, diguem-ne, planificar a partir del 19,
Normalment, al començament de cada mandat es fa un procés participatiu perquè tots els veïns i les entitats facin propostes d'actuació. Per tant, també la convido que quan hi hagi el nou procés participatiu per fer el pla d'actuació del districte, en el proper mandat, doncs facin la petició de l'organització, la reorganització del carrer de Norma Cini. També és cert que hi ha carrers que no cal que els demanin molt perquè ja pel seu aspecte, diguem, no, el propi ajuntament ja sap que els ha de fer. No està res bé que la constància ho tinc a dir quan vostè diu que faran aquest mandat. Perdó? Tinc a tornar a recordar? No, escolti, nosaltres ens ho apuntem. El que passa que sí que està bé que en el moment que es faci el procés participatiu per definir les actuacions que es farà al districte, doncs vostès en aquest procés també demanin doncs, quin carrer consideren que s'ha d'urbanitzar o s'ha de modificar. El senyor Pere Gallés, de l'ascensor ja n'hem parlat, bicicletes lligades, motos, és un mal que, endèmic que tenim. Si ens concreta les zones, sí que podem enviar la Guàrdia Urbana perquè estigui especialment atent en aquests carrers. Per tant, si ens diu quins carrers i quins trams són, estarem especialment atents en aquests carrers. Doncs si ens ho diu, demanar a la Guàrdia Urbana, els hi posa un rètol dient està mal aparcada aquesta bicicleta, estàs impedint el pas d'altres persones, però ens hauria de dir quina zona, perquè el districte és molt gran i si no podem abastar-ho tot, si ens diu més o menys quina zona és, el podrem ajudar. I en respecte a la casa ocupada, ens pot dir l'adreça concreta? De 92 o 91, 91, jo no sé. 90? 93. 93 és a la dreta. No, sí, de 92. Però 92 són de la dreta. Sí, m'ha dit entre una perruqueria i una? Un massatgista. En aquests casos li expliquem el que fem normalment, és contactar amb el propietari i informar-lo que té uns... que té uns ajuntats i, per tant, que iniciï el procés de desallotjament. Això és el que fem. Jo dic que és el que farem, en aquest cas. I amb el Gep Altran, bé, si vols contestar. Vale, sí, home. Per al·lusions. Per al·lusions, dic que li ha sigut. Sí, bueno, doncs no ho recordo haver-ho dit, en tot cas, efectivament, consta l'acte, però en tot cas, si vol dir, ho vol dir com a govern, per tant, assumim com a govern i més enllà d'això, o sigui, a veure, això era el mes de juliol, o sigui, creiem un consell de barri el mes de juliol, que ja és una dada, i aquí estàvem, i aquí consta l'acte que diem que faríem una reunió durant un juliol, vale, potser fa un... Però s'ha agradat que ho vaig dir que ens... Bueno, sí, ens vam qüestionar amb el que ens vaig dir. En tot cas, fem un compromís que sigui d'aquí abans del següent Consell de Barri. Sí. Val? Això m'ho vas dir aquí. Però què li diu això? Abans del següent Consell de Barri fem una comissió de seguiment. Abans del primer Consell de Barri, una comissió de seguiment. Sí, d'aquí a final d'any. L'Ajuntament portarà el control. No, és una cosa que se m'ha enviat abans. La Rambla de Blanco, Brasil, perdó, és molt bonica com s'ha acabat i com ha acabat l'obra. Passeges per allà, i no és per allà. Te trobes amb tota el que és l'avenguda, doble de motos. Tens que baixar per fora i continuar. Això ja ha carregat. Molt bé, doncs donem acabada.